suport a la campanya del BDS del Camp de Tarragona. BDS fa referència a boicot, desinversions i sancions a les empreses que no respecten els drets humans contra la població palestina. Dic que és una campanya global i pacífica per demanar que les persones que amb consciència al món actuïn per imposar amplis boicots, implementin iniciatives de desinversions contra Israel, no contra Israel com a estat, sinó contra aquelles empreses que no reconeixen, o entitats culturals que no reconeixen els drets humans de la població palestina. És un mecanisme, potser l'únic que és pacífic, que pugui ser efectiu, un mecanisme de pressió per tractar de posar fi a la netella ètnica cada vegada més sagnant que pateix la població palestina. A aquest moviment s'han sumat municipis de tot el món, sindicats, universitats, grups socials, associacions de consumidors, moviments pacifistes, artistes, estudiants, professionals de diferents àmbits, gent de tots els continents que s'han unit a aquest moviment ciutadà i pacífic per convertir centre de la protesta i la solidaritat amb Palestina. Cal tenir en compte la crisi humanitària que es viu a la franja de Gaza com a conseqüència de 7 anys de bloqueig i d'un seguit d'operacions militars per part d'Israel que va començar l'any 2008 i que encara continua. Cal tenir en compte que els atacs són indiscriminats contra la franja de Gaza i que han causat milers de morts, desenes de milers de ferits, milers de cases destruïdes i han deixat milers de refugiats sense llar i desenes d'escoles i hospitals danyats i destruïts. Cal tenir en compte que a Palestina existeixen greus problemes de subministrament d'aigua i energia fruit de la destrucció de les principals infraestructures i el control d'aquests recursos per part d'Israel. Cal tenir en compte que l'any 2009 l'informe Goldstone va dictaminar com a crims de guerra i crims contra la humanitat el bloqueig i els bombardejos indiscriminats sobre la població civil a la franja de Gaza. 5 anys després d'aquesta condena, d'estiu del 2014, l'estat d'Israel va dur a terme una nova operació militar sobre la franja, causant més ferits, més morts i molta més destrucció, tal com assenyalen els informes de l'Oficina de les Nacions Unides per a la Coordinació d'Afers Humanitaris. Cal recordar que l'any 1948 Israel va annexionar més del 78% de la Palestina històrica i ha facilitat la immigració i nacionalització massiva de persones jueves mentre s'expulsava a la població autòctona palestina i negava el dret d'autodeterminació i de retorn reconegut en les resolucions 3633 i 194 de l'Assemblea General de la ONU, a més de 7 milions de refugiats palestins. Llavors, si tenim en compte que al llarg dels últims 48 anys Israel ha mantingut Cisjordània i Gaza sota una ocupació il·legal, condemnada per les Nacions Unides, que ha sotmès injustificadament a la població palestina a una jurisdicció militar i que ha traslladat il·legalment a més de 700.000 persones jueves a les colònies que han construït en aquests territoris, constituint una clara violació del quart acord de la Convenció de Ginebra, atès que Israel imposa un sistema d'apartheid a la població palestina dels territoris ocupats, incloent Jerusalem, i dins de l'estat israelià contra la ciutadania palestina, que no té els mateixos drets que els jueus considerats nacionals, tal com va concloure el Tribunal Russell en la seva sessió de Ciutat del Cap. Atès que la resolució 3236 de les Nacions Unides defensa el dret a l'autodeterminació del poble palestí i el retorn als refugiats i que el dret internacional empara els drets humans, polítics, econòmics i socials de la població palestina i que tot això no s'està complint. Atès que el nostre consistori rebutja la violència i la vulneració dels drets humans i defensa el dret a la pau per tothom, o com a mínim això s'espera. Atès que la campanya del BDS és el mínim que podem fer a nivell municipal i per molt que fem aquí al municipi poc podrem fer realment, però bueno, és el nostre granet de sorra per fer mostrar la solidaritat i pressionar per una solució durable i pacífica a Israel i Palestina basada en els principis de llibertat, justícia i retorn, atès que la solidaritat, els drets humans i la justícia universal són principis bàsics per a la construcció de la pau. Per tot això, demanem, preguem als grups municipals signants els següents acords. Per una banda, adherir l'Ajuntament de Vila-seca
a la campanya global no violenta de boicots, d'intervenció i sanció al BDS contra l'apartheid israelià, que va ser iniciada, com he dit anteriorment, per la societat civil palestina l'any 2005 i adoptada per una gran quantitat d'organitzacions socials de tota índole. Fins i tot moltes persones d'origen jueu també l'han adoptat i l'accepten i la practiquen. Aclarar que no és una moció en contra dels jueus, sinó és una moció a favor dels drets humans. El segon acord és que per aquesta declaració el consistori es comprometi a no establir conveni, contracte o acord de tipus polític, institucional, comercial, agrícola, educatiu, cultural, esportiu o de seguretat amb institucions, empreses i organitzacions israelianes fins que l'Estat d'Israel no respecti els drets humans, reconegui el dret de l'autodeterminació del poble palestí i acati el dret internacional per mitjà de la finalització de l'ocupació i el desmantellament del mur de l'apartheid, segons estipulen les resolucions 242 del Consell de Seguretat de les Nacions Unides i la declaració de l'Acord Nacional de Justícia del 9 de juliol de 2004, el reconeixement dels drets de ciutadania de palestins i palestines que viuen a Israel, és a dir, la fi de l'apartheid, un crim contra la humanitat segons l'Estatut de Roma de la Cort Penal Internacional, i el reconeixement i el respecte del dret al retorn dels refugiats palestins i palestines recollit a la resolució 194 de l'Assemblea General de la ONU. Cal, com he dit abans, que aquesta mesura no s'ha d'aplicar, si s'aprova la moció, a aquelles institucions, empreses i organitzacions d'Israel que reconeguin de forma explícita els drets fonamentals del poble palestí, en la forma que s'han detallat en el paràgraf anterior. És a dir, si una empresa o una institució d'Israel accepta els drets humans i respecta el poble palestí, no tenim cap problema en que es pugui negociar i es pugui fer tractes amb ells. El que demanem és no treballar amb assassins. El tercer acord és l'Ajuntament de Vila-seca es compromet també a no establir cap tipus de conveni ni tracte comercial, acadèmic, cultural, polític o esportiu amb empreses, institucions, organitzacions internacionals o nacionals que es treuen un benefici econòmic o polític de la violació dels drets humans. El quart acord seria que Vila-seca es comprometi a donar suport i fer difusió de les diferents campanyes de BDS impulsades per la societat civil. El cinquè seria instar que Vila-seca instés al govern de la Generalitat i al govern de l'Estat a que prenguin totes les mesures per posar fi a les relacions institucionals, comercials i acadèmiques impulsades per tots els governs amb el govern d'Israel. Especialment s'estarà a posar fi a la complicitat que es deriva de les relacions privilegiades que tenen amb l'estat israelià, exigint la suspensió immediata de la compravenda d'armes d'Israel, les col·laboracions en qüestions policials, com el cas dels Mossos d'Esquadra, la complicitat cultural que netella els crims israelians o la suspensió de l'acord d'associació entre la Unió Europea i Israel per vulnerar l'article 2 de dit acord sobre els drets humans. L'Ajuntament, com a sisè acord de Vila-seca, es compromet a promoure activitats per donar a conèixer la campanya del BDS, denunciar la situació en què viu la població palestina i promoure els drets humans i la construcció de la pau. Per últim, remetre aquest acord al president de la Generalitat de Catalunya, al president del govern de l'estat espanyol, als grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, del Congrés dels Diputats i del Parlament Europeu, a l'ambaixada d'Israel a l'estat espanyol i a l'ambaixada palestina d'Europa. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció? Intervencions, demanava. Comença el torn. Decidim Vila-seca, com vulgui. Gràcies, alcalde. Perquè quedi clar, Decidim Vila-seca volem expressar amb contundència i sense matisos la nostra condemna ferma al govern de l'Estat d'Israel per la seva política criminal d'assetjament i discriminació del poble palestí. Dit això, estem davant d'un enfrontament que té l'origen fa moltes dècades, que a banda de molts conflictes locals com el reconeixement mutu, els drets de l'aigua, el terrorisme, l'incompliment de drets humans o la colonització dels territoris palestins, entre d'altres, s'ha instrumentalitzat per part de les grans potències regionals i mundials, convertint-ho en un conflicte molt complex de geopolítica global de primer nivell mundial, la solució del qual és igual de complexa i difícil. El govern israelià és un govern criminal sense matisos, però aquesta condemna creiem que no és extensible a tots els israelians. Són els governs mundials, amb el govern israelià al capdavant, i no les empreses o la població civil israeliana, que potser no tenen la llibertat de manifestar la seva disconformitat amb l'actuació del seu propi govern, els responsables del drama humà que es viu actualment a Palestina.
però de totes maneres no creiem en un boicot a empreses com una solució de res i encara menys en un conflicte de la complexitat d'aquest. Per tant, tot i condemnar fermament el patiment injust del poble palestí, no podem donar suport a mesures d'aquest tipus i ens abstindrem en la votació d'aquesta moció. Gràcies. Grup del PSC té la paraula. Sí, moltes gràcies. Nosaltres també ens abstindrem i des del nostre grup fem nostre l'article d'opinió que avui ha publicat la nostra companya socialista Ana Santos i que ho resumeixo. No compartim la política d'assentaments portada a terme pel govern conservador d'Israel ni tampoc alguns comportaments dels governants palestins. Els homes i dones de tots els pobles esperen una pau que fa molts anys que no arriba. L'escriptor i pacifista israelià Amos Oz és un periodista, escriptor i professor universitari israelià que és considerat un dels més importants escriptors contemporanis en hebreu i va ser dels primers en demanar la separació dels dos estats com a solució al conflicte després de la Guerra dels 6 dies. I al 78 es va oposar al procés de creació d'assentaments jueus com a forma d'establiment sobre el territori i va crear el moviment Pau Ara. És un ferm defensor dels acords d'Oslo de l'any 93 en favor de l'establiment de les relacions pacífiques entre jueus i palestins i també fou partidari d'establir un diàleg amb l'Organització d'Alliberament de Palestina. Aquest escriptor i pacifista israelià diu no crec en els boicots perquè fan la gent més feble. El boicot, com s'està donant, és un error perquè enforteix els que estan en contra de la pau. Treballar per la pau, aquest és l'objectiu i si volem aconseguir-ho haurem d'esforçar-nos buscant solucions pacífiques per tal que els pobles palestí i israelià puguin viure junts i en pau i això no passa per establir campanyes de boicot, desinversions i sancions. No podem erigir-nos en executors d'una justícia injusta que ens porti per davant a culpables i innocents amb la mateixa sentència. I malgrat l'opinió personal de cadascú de nosaltres, no podem compassar campanyes que inciten a la violència, l'odi i la marginació dels homes i dones que es veurien afectats per un boicot injust. Hem de treballar des del diàleg per aconseguir la pau entre Israel i Palestina. Gràcies. Gràcies. Senyor Ramírez, té la paraula quan vulgui. Gracias. A ver, este conflicto es muy complicado. Nosotros desde Ciudadanos despreciamos y denunciamos cualquier tipo de violencia y los métodos utilizados por el gobierno israelí. Pero en este conflicto nosotros pensamos que no puede solucionarse de esta manera. Nosotros no podemos ser los jueces, ya que los efectos de este boicot realmente los sufrirán las empresas y a su vez los ciudadanos israelíes. Porque estas empresas tienen trabajadores y estos trabajadores, al fin, no son ellos los culpables de los actos de su gobierno. Por lo tanto, nosotros no podemos apoyar esta moción por este motivo. Gracias. Vots a favor d'aquesta moció? 2 vots a favor de Vila-seca en Comú. Abstencions? 2 i 2. 2 abstencions de Decidim Vila-seca i 2 abstencions del PSC. Vots en contra? ¡Asesinos! ¡Culpables! Vol fer el favor d'estar en silenci? No, l'he fet fora, li dic que estigui en silenci. D'acord, doncs li agraïm. Vots en contra, dèiem, són 15 vots en contra. Passem ara a la moció següent, que és la 4.2b. Del mateix grup té la paraula el portaveu que vostès decideixin per defensar-la. Si em dona un segon. D'acord. Bé, la darrera moció que presentem avui al plenari és una moció per tractar d'adherir Vila-seca al moviment de ciutats en transició.
El moviment de ciutats en transició fa referència a una suma d'iniciatives impulsades per moviments d'àmbit local, com el nostre municipi, que tenen com a principal objectiu reduir els possibles efectes d'una futura crisi global causada pel peak oil, que és quan s'arriba al pic del petroli, en definitiva de les energies fòssils. És un moviment que va sorgir a la població irlandesa de Sionsail l'any 2005 mitjançant un redactat elaborat per un conjunt d'estudiants de permacultura que plantejaven un pla de reducció de consum energètic en aquesta ciutat. Aquest document, dirigit per Rob Hopkins, pretenia traçar un full de ruta amb l'objectiu de reduir el consum energètic com a resposta a una futura crisi energètica produïda per l'actual sobreexplotació dels recursos fòssils, principalment del petroli. Les principals directius d'aquest document definien de quina manera una comunitat, sigui una ciutat, un poble, un barri, una illa de cases, pot fer aquest tipus de transició cap a un consum energètic més baix, tot concentrant les seves línies d'actuació en els següents àmbits: l'energia, l'educació, l'agricultura i la salut. Aquestes iniciatives van dirigides a cercar nous models que potencien l'autosuficiència de les comunitats humanes actuals i garanteixen la capacitat dels entorns que ocupen i la sostenibilitat d'aquestos, per tal de reduir així l'impacte que l'activitat humana genera sobre el territori, que és el que s'anomena la petjada ecològica. Tenint en consideració aquesta realitat, els signants de la següent moció el que pretenem és que des del consistori, des de casa nostra, es posin a disposició totes les eines que tenim al nostre abast per potenciar un model d'economia local que reverteixi els seus beneficis en la pròpia comunitat, tot buscant la màxima complicitat de totes les entitats locals per crear nous models de producció i consum que siguin més ètics i sostenibles. D'alguna manera el que demanem és avançar-nos al que haurem de fer tard o d'hora i pensar més en els que vindran després i no en nosaltres mateixos. Es tracta d'establir les bases per fer transformacions concretes, palpables en la vida quotidiana de la gent a mig termini i que tinguin un impacte ecològic positiu, alhora que impulsem un nou model de vida bona, d'acord amb els requeriments d'un segle tan exigent en matèria de sostenibilitat com és el segle XXI. A més, abans de tota la ciutadania i combatem alhora la pobresa i l'exclusió social. Fet aquest resum, proposem els següents acords. Adoptar un compromís institucional ferm amb les entitats, grups i col·lectius socials de Vila-seca i Rodalies que treballin per reduir la dependència energètica i fomentar l'economia local i sostenible. Materialitzar aquest compromís a través d'una declaració pública oficial que incorpori la voluntat d'adherir Vila-seca a la xarxa internacional de ciutats en transició. Iniciar els tràmits pertinents per desenvolupar un pla de reducció del consum energètic amb cobertura institucional i la col·laboració de la societat civil tant del teixit associatiu i els moviments socials com de la petita i mitjana empresa vilasecana o des del món acadèmic per tal d'aplicar aquelles iniciatives que ens portin a reduir la nostra dependència energètica. Demanem també, com a quart acord, estrènyer llaços i intercanviar experiències a través d'aquest pla de reducció del consum energètic amb d'altres ciutats que ja han iniciat el camí de la transició com ara Barcelona, Vilanova i la Geltrú, Sant Cugat o la mateixa Girona. El cinquè acord que proposem és oferir reconeixement a iniciatives que es puguin crear en aquesta direcció o que ja existeixen com els bancs de temps, cooperatives de consum, monedes locals complementàries per tal d'incentivar el consum de productes locals, com ja s'ha fet a diversos municipis, i traslladar totes aquestes resolucions a totes les entitats municipals, a la Universitat Rovira i Virgili i a aquelles organitzacions o entitats amb possibilitats de participar i d'aplicar aquest tipus d'iniciatives d'àmbit local. Per tots aquests motius us prego el vot a favor. Gràcies. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció. Pot començar el torn Decidim Vila-seca. Gràcies, alcalde. Simplement volem fer palès que estem molt d'acord amb aquesta proposta i hem manifestat en moltes ocasions que tot el que sigui caminar cap a una economia més sostenible i equilibrada és el nostre camí i el compartirem de grat amb aquells que ens hi trobem. En conseqüència votarem a favor. Segueix torn el grup socialista. Endavant. Sí, gràcies. La xarxa de transició, un moviment de transició, és un moviment que va crear Lluís Rooney i, com dieu vosaltres, el va popularitzar Rob Hopkins.
és una xarxa i un moviment que té per objectiu del projecte dotar de control a les comunitats per suportar el doble desafiament de canvi climàtic i del pic de producció del petroli. Per tant, no podem estar més a favor d'aquesta moció i la votarem a favor. Grup de Ciutadans. Endavant, senyor Ramírez. Sí, gràcies. A veure, si no ens hem equivocat, ens hem revisat una mica la documentació i crec que la població irlandesa no és aquesta, no és Sion Tisell, sinó és Kinsale. Se pronuncia, és Kinsale, però és Kinsell, perquè aquesta ciutat de Tisell està a Arizona, als Estats Units. Ho dic perquè si ho voleu corregir, si no m'equivoco, la població és Kinsale, ¿vale? Simplement perquè quedi constància, no?, de la modificació. A veure, la ideologia... Perdó? Deixi que intervingui ell. Vale, Això no és... Senyor Ramírez, continuï. Vale. No, per això pregunto si no era una suggerència. Jo no sé si ens hem equivocat, només era una suggerència. A veure, la ideologia central d'aquest moviment és un món sense petroli, cultius propis, de proximitat i moneda pròpia, no? Tenim clar que el nostre món es pot millorar i estem d'acord que s'hauria de millorar, però hem de trobar recursos naturals alternatius, amb això també estem d'acord, però nosaltres creiem que aquest no és el model a seguir, no és un model econòmic a seguir des del nostre punt de vista, no? A part, jo els hi pregunto si apliquem aquest model que fem, tanquem les fàbriques, tanquem la indústria, ens anem tots a l'atur i tots al seu poble a plantar tomàquets i enciams. No sé si aquest és el seu model econòmic. Llavors, clar, dubtem que aquest pugui ser el model, no? Perquè a vegades en moltes mocions, moltes vegades que ens trobem a les comissions, estem contínuament demanant coses, demanant benestar social, estem totalment d'acord, però tot té un equilibri, i les coses per poder donar s'ha d'ingressar, no? I aquest tipus d'economia creiem que no és l'adequada per on ha d'anar al futur del nostre món, no? La realitat del sistema és una altra, jo crec que es pot millorar, estem d'acord. Sí, però deixem d'una vegada a vegades els populismes i afrontem els problemes amb solucions reals, constructives, productives del segle XXI i no de fa 200 anys. Gràcies. Un momentet, no m'ha acabat la ronda encara. Senyora Moya, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, el full de ruta marcat per l'agenda local 21, al qual ja em vaig referir en el plenari passat, també amb motiu d'una moció plantejada en un àmbit similar al plantejat avui aquí, marca i ve marcant de fa molt de temps les actuacions que fem en relació amb l'estalvi energètic, mobilitat sostenible, gestió de l'aigua, dels recursos, preservació d'espais naturals, etc. I per tot això i per tot plegat votarem en contra d'aquesta moció. Té ara la possibilitat de tornar a intervenir. Endavant. Bé, la darrera intervenció m'ha deixat, per dir-ho d'alguna manera, una mica patidifuso, perquè és com dir, vale, estem d'acord però votem que no, no passa res. Bé, pel que fa als comentaris, crec que és super desafortunats del senyor Ramírez, dic que realment... Senyor Tellez, les valoracions queden per l'opinió de tots. Vostè no cal que les faci sobre el senyor Ramírez ni ell sobre vostè. Per tant, cenyeixis a la seva moció i defensi amb els seus arguments. No cal que desqualifiqui el senyor Ramírez en quant a si són afortunats o desafortunats. Són la seva opinió, senzillament. Vostè té la seva, endavant. D'acord, però llavors agrairíem que no es facin comentaris com això s'infecte i una sèrie de coses, i tothom igual. A banda d'això, doncs em centraré en les al·legacions i us donaré el meu punt de vista o el punt de vista del nostre grup municipal. Bé, dic que realment un model econòmic del segle XXI no sé fins a quin punt és un model basat en exhaurir les energies fòssils. D'alguna manera creiem que aplicar polítiques pensant en les generacions que vindran després de nosaltres és l'exercici que hem de fer, i si ens dediquem a actuar com si no hagués demà i només pensant en nosaltres mateixos i no en els nostres fills, no anem enlloc. Dir que el punt de partida de les ciutats en transició, del moviment que proposem, és la presa de consciència d'una comunitat sobre les possibilitats de reduir la dependència del petroli a través d'una suma d'iniciatives locals.
A partir d'aquí no hi ha una fórmula tancada, és una cosa oberta, o sigui, no és tornar a l'època dels picapiedra ni res d'això, és desenvolupar la intel·ligència col·lectiva. Això sí, evidentment, les iniciatives senzillament han de ser coherents amb la sostenibilitat i amb el propòsit principal de fer camí, de fer transició cap a un altre model que ens hauria de situar dins d'un marc, d'un pla, d'un període que hauria de ser llarg, parlem de 15-20 anys, cap a una ciutat en transició, o sigui, no és buscar el màrqueting, ni es basa en ciutats, és veure quins mecanismes en un lloc han funcionat i veure la seva possibilitat d'aplicar-ho al municipi. Llavors estem parlant de transformar la realitat potenciant un seguit de paràmetres que jo crec que haurien de ser compartibles per tothom, com és l'adaptació de l'edificació existent per assolir la màxima eficiència, restriccions al desenvolupament de vivendes unifamiliars com a doquier, es podria debatre, no té per què, construcció amb elements prefabricats, reciclatge de la runa, racionalització de la mobilitat, fer esforços per aconseguir vehicles que siguin elèctrics, potenciar l'agricultura de cara a potenciar l'autosuficiència. Si hem de menjar un tomàquet que ve de la Xina, evidentment la despesa d'energia fòssil sempre serà més elevada si mengem un tomàquet que ve de Vila-seca. És que són coses de sentit comú. Parlem de fomentar l'economia local de manera que el consum beneficiï en la mesura del possible els negocis de la pròpia comunitat. I dintre d'aquesta línia hi ha coses com creació d'una moneda pròpia. La creació d'una moneda pròpia no és contrària que existeixi una altra moneda, sinó és una manera d'enriquir a la població, perquè si hi ha dues monedes, tu pots fer servir la moneda tradicional estàndard per un seguit de coses i amb l'altra augmenta el teu capital d'una manera alternativa. Crear bancs de temps. Al final parlem de la recerca de la complicitat i la col·laboració dels poders públics locals en aquest sentit. I no és, o sigui, no parlem d'un... Perquè sí, de fet, una de les problemàtiques que s'acostuma a plantejar és el risc de l'autarquia, no?, i tot això. I fins a quin punt pot ser positiu. Hi ha gent partidària i gent contrària, però al final estem parlant d'un debat que volem obrir i que creiem que al final anirem cap en aquesta direcció. És una qüestió de temps. Uns se n'adonaran abans i d'altres trigaran més. Esperem que l'ambició desmesurada de certs models econòmics i de certes maneres d'interpretar la realitat no portin al món global a un desastre col·lectiu que pot ser l'exhauriment d'energies fòssils sense haver deixat de tenir la dependència que avui dia tenim. Més enllà de tot això, seguirem treballant en aquesta direcció, en el procés de crear xarxes que puguin conscienciar i d'intercanviar coneixement i adquirir sensació de poder fer alguna cosa efectiva. I intentarem demostrar les alternatives que ja estan en el territori i d'articular grups i tasques que es puguin potenciar de manera mútua i d'alguna manera tractarem d'utilitzar tots els nostres recursos per convèncer d'alguna manera en un futur que no sigui molt llunyà de que un camí positiu cap a l'autosuficiència i cap al final l'equilibri medioambiental podria ser la sostenibilitat. Ja està. Gràcies. Hi ha alguna intervenció més? Sometem la moció a votació. Vots a favor d'aquesta moció? 2, 4, 6. 2 vots a favor de decidir en Vila-seca. 2 vots més a favor del PSC i 2 vots més a favor de Vila-seca en Comú. Abstencions? 3 abstencions del grup de Ciutadans. I vots en contra? 12 vots en contra. Ara ha finalitzat el bloc de les mocions del punt 4.2, que eren les relatives al grup de Vila-seca en Comú, i obrim el punt 4.3, que són les mocions presentades pel grup municipal del PSC. La primera d'elles és la 4.3A,
I té la paraula el seu portaveu o la seva portaveu per a substanciar-la. Moltes gràcies, senyor alcalde. Aquesta moció és una moció perquè Vila-seca s'adhereixi al programa de Ciutats Amigues de la Infància. L'explico breument. En primer lloc, al punt C, a baix de tot, al final on posa Tarragona té que dir Vila-seca, evidentment. Modificar a baix al punt C. És una moció, el programa de Ciutats Amigues de la Infància liderat per la UNICEF té com a objectiu general promoure l'aplicació de la Convenció sobre els Drets del Nen de la ONU de 1989, de la que el nostre país és signatari en l'àmbit de governs locals. Aquest programa incentiva la creació de plans locals d'infància i adolescència, promou la participació ciutadana dels nens i de les nenes de 0 a 18 anys en la vida municipal, impulsa tot tipus de polítiques municipals que tendeixen a afavorir el desenvolupament dels drets de la infància i de l'adolescència i dinamitza la col·laboració ciutadana i la coordinació institucional com a vies per a facilitar la millora contínua i el desenvolupament d'aquestes polítiques. Aquest programa es va posar en marxa l'any 2001 a Espanya, comptant amb el suport del Ministeri de Sanitat, Serveis Socials, Igualtat i la Federació Espanyola de Municipis i Províncies. A través d'aquest segell de reconeixement de Ciutat Amiga de la Infància de la UNICEF, reconeix als pobles i ciutats que acompleixin amb els requisits establerts a tal efecte que es recullen en el document directiu guia de la gestió del segell CAI 2015-2016. Per tant, per tot això, el nostre grup municipal proposa arribar als següents acords. A. Sol·licitar a UNICEF iniciar els tràmits per l'obtenció del segell de reconeixement Ciutat Amiga de la Infància, així com B. Comptar amb el seu suport i col·laboració posterior per al desenvolupament, la millora contínua, la innovació de les polítiques d'infància i adolescència en la nostra localitat. I C. Elaborar tota la documentació que es requereixi per sol·licitar CERCAI abans del 30 de juny del 2016. Memòria inicial, informes inicials de situació i primer pla estratègic de la infància i adolescència per a Vila-seca. Gràcies. Gràcies. Intervencions? Té la paraula per començar el grup de Decidim Vila-seca. Gràcies, alcalde. Bé, estem molt a favor de l'esperit d'aquesta moció i, de fet, si ens ho permeten, els avançarem que estem acabant de treballar en una proposta amb accions concretes a nivell local en l'àmbit de la infància que esperem portar a la propera sessió i que estem segurs que serà de l'interès de tots els grups d'aquest plenari. Gràcies. Següent intervenció. Vostès, el grup de Vila-seca en Comú. Gràcies, senyor alcalde. A veure, nosaltres sí que també votarem a favor. Nosaltres pensem que comptar amb el suport d'UNICEF pot contribuir a millorar les polítiques d'infància i adolescència a la ciutat de Vila-seca. De fet, hem comprovat que els municipis que s'han adherit al programa han desenvolupat plans que també contribueixen a promoure la participació ciutadana i la generació d'ocupació. Hem vist a la web que hi ha actualment 8 municipis adherits a Catalunya on es promou els pressupostos participatius, on nens i nenes poden formar part del projecte. Hem vist també que aquest programa podria promoure la implantació de polítiques municipals que s'han d'acreditar dins d'un model de gestió del govern local pel que fa a les polítiques d'infància i d'adolescència. S'ha de veure aquesta gestió com es pot demostrar pel compliment d'una sèrie de requisits que ens reclamen UNICEF, on s'ha de posar en relleu una forma de treballar participativa, és a dir, s'ha de fer pedagogia sobre el que vol dir la participació ciutadana i ha d'haver una bona planificació, una bona coordinació i una coordinació que estigui continuada en el temps. Nosaltres esperem que l'equip de govern això ho tingui en compte i en el cas que votessin a favor que en el moment de decidir els barems per ser avaluats ens tingui en compte a tots els grups municipals, que amb molt de gust segurament hi participaríem. Ja que cal un bon estudi a Vila-seca
que sigui realista, el més objectiu possible de la situació actual de la infància i l'adolescència a Vila-seca. I bé, pel tema dels terminis, no sé si s'acabava el 30 de juny, que això no sigui un problema, és posar-nos a fer feina. No sé si heu contactat amb UNICEF, que us han dit, ja ens ho direu. Gràcies. Següent intervenció, grup de Ciutadans. Sí, gràcies, senyor alcalde. Molt breument, nosaltres la votarem a favor i només com a curiositat, si ens pogués indicar si aquest segell de reconeixement té algun cost addicional o... simplement és per curiositat. Gràcies. Senyora Teruel, té la paraula. Moltes gràcies. Bé, treballar a favor de la infància i defensar els drets dels infants és el nostre objectiu. I així s'evidència a través dels programes que es fan al municipi en aquest sentit. Des de serveis socials tenim els centres oberts, des de la joventut a l'espai jove, des d'ensenyament potenciant activitats lúdiques i esportives i socials. És per això que ens agradaria poder adherir-nos al programa de Ciutats Amigues de la Infància tal com ens proposa el grup socialista. Però, malauradament, no podem comprometre'ns a elaborar tota la documentació que requereix abans del 30 de juny, com requereix el punt 3 d'aquesta moció. En aquest sentit, demanem al grup dels socialistes la possibilitat de treure aquest punt per poder votar favorablement. Senyor Basterretxea, té la paraula. En primer lloc, el termini no el posa el grup socialista, ho posa UNICEF. Per tant, el grup socialista, per molt que digui UNICEF que l'equip de govern de Vila-seca vol allargar fins al desembre, doncs me dirà de què anem. Primer això. Segon, jo, per facilitar-li la labor, avui li porto la documentació perquè la vagi omplint. El certificat de l'acord i la sol·licitud per participar. Ja li vaig dir que li portaria. I després, sorprèn que en tants anys de govern en majoria no hagin tingut temps d'iniciar els tràmits per adherir-se a aquest programa de Ciutats Amigues. Tot dient que, com ha dit la companya Elisabet, a Espanya són 120 ciutats amigues de la infància i a Catalunya són 9 i darrerament Tarragona el mes passat va aprovar aquest acord i nosaltres seríem el número 9 que ens agradaria ser el número 9 de formar part d'aquest programa. I com al senyor alcalde sempre li agraden les frases fetes, jo li diré una que es va dir el 30 de septiembre a la Cumbre Mundial en favor de la infancia y dice: no hay causa que merezca más alta prioridad que la protección y el desarrollo del niño, de quien dependen la supervivencia, la estabilidad y el progreso de todas las naciones y, de hecho, de la civilización humana. Por tanto, les ruego consideren su voto porque sería muy importante que votaran a favor. Muchas gracias. Seria tan important la reconsideració del nostre vot com que vostè hagués portat aquesta proposta uns mesos abans, perquè ja ha quedat clar per la intervenció que ha fet la portaveu del grup de govern que qui marca el calendari és l'aportació de la moció en aquest plenari. L'esperit clarament coincident amb l'objectiu ha quedat palès, jo diria que per gairebé tothom, inclusiu el grup de govern. L'únic que li he suggerit és que fem el que hàgim de fer, però independentment del termini del 30 de juny, perquè els documents que vostè ara porta aquí no els ha vist ningú més que vostè, i per tant no li podem fer. Diguem, amb ganes de fer-li confiança, hi ha d'haver alguna cosa més que la confiança en el plenari, hi ha d'haver un treball de comissió i una documentació que han d'elaborar els serveis municipals i que l'hagin de veure tots els grups. Per tant, si vostè, el que li suggereix la nostra regidora, és que el tercer punt, que és irrellevant en aquest sentit, el retira, perquè l'incomplirem clarament, estic segur que UNICEF, ni que arribin propostes més enllà del 30 de juny, també les acceptarà, perquè la voluntat no pot ser més clara. Per tant, tampoc no pot ser més clara la nostra de que si vostè accepta que el punt A i B, i la resta de grups ho veuen així, són els que van endavant, votaríem a favor d'aquesta moció, i no hi ha cap raó per fer-ho en contra. A veure, retirarem el punt C, ni que sigui que el 30 de juny del 2016, però li dic amb tot el carinyo que tot el que fa la posició, el que la vota en contra són vostès, com va dir ja l'altre ple.
d'acord? No entenc ara per què ho ha dit Sí, això, perquè li estic dient que la votarem a perquè favor. sí, i perquè retirem el punt C, però vostès per sistema sempre voten en contra tot lo de l'oposició. Se lo dic amb carinyo, com va dir vostè la setmana passada, el mes passat. Sembla que només cal remetre's en aquest plenari per veure que les nostres votacions, quan són coincidents ho són, i quan no ho són, no ho són. Exactament igual com les posicions de vostès. Les nostres també, evidentment. Molt bé. En què quedem? Que la retira el punt C? Retirem el punt C. D'acord. Passem... Sí, endavant. Referent a la data d'entrega d'aquest informe, ja que el senyor Basterretxe ha hagut de retirar la data, jo li demanaria a l'equip de govern que fixés una data, no cal que ens la digui avui, en funció de l'estudi que s'ha de fer, però que ens ho comentin a comissió informativa, sisplau, quina és la data d'entrega d'aquest informe, perquè nosaltres també estarem al tanto. Gràcies. D'acord. En relació a la moció 4.3a, posicionaments a favor? Són tots, 21 vots a favor. Passem ara al punt 4.3b, també del mateix grup, en què s'aporta una moció que té la paraula el seu portaveu per a substanciar. Gracias, señor alcalde. Esta es una moción que presentamos para que se reconozca las aportaciones de los vilasecanos y vilasecanas que han venido a Vilaseca de otras regiones y en el desarrollo del municipio. Vilaseca es la suma de esfuerzos de moltes generacions de vilasecans nascuts a la vila i dels que neixen fora han treballat des de fa molts anys en la consecució del municipi divers i plural del que gaudim ara. Tanmateix, des de l'Ajuntament, tradicionalment entenem que no s'ha sabut reconèixer aquest caràcter plural de Vilaseca, fet que ha comportat que en l'actualitat no disposem de cap element de distinció institucional que reconegui les aportacions d'aquests ciutadans i ciutadanes que han nascut fora del municipi. I això és especialment evident, per exemple, pel que fa als vilasecans d'origen andalús, aragonès, extremeny, manxegos, etc., que han posat el seu granet de sorra durant dècades en el desenvolupament de la nostra societat civil des de múltiples vessants, econòmic, cultural, social, moviment veïnal, etc. Sense el seu esforç i compromís constant no podria entendre la Vilaseca actual. Aquests vilasecans i vilasecanes, sense renunciar als seus orígens, senten en primera persona l'amor a Vilaseca i han treballat des dels seus àmbits de responsabilitat per articular una ciutat de dimensió humana que inclou diferents sensibilitats, sentiments de pertinència i orígens molt diversos. Aquesta societat cosmopolita, però amb un fort sentiment d'identitat vilasecà, és ja un patrimoni col·lectiu de tot el municipi que hem de saber reconèixer i preservar. Pels motius anteriors exposats, el grup municipal socialista proposa al ple de l'Ajuntament l'aprovació dels següents acords. Reconèixer institucionalment les aportacions de les generacions de tots els ciutadans i ciutadanes vinguts d'altres regions i que han aportat el seu treball, esforç i sacrifici a la construcció de la Vilaseca actual. Habilitar un monolit amb una placa de reconeixement d'aquest empeny col·lectiu en un parc o zona verda destacada del nostre municipi i tercer, comunicar i fer difusió de l'acord a través dels canals de comunicació de l'Ajuntament i transmetre'ls també a les associacions culturals, veïnals i esportives de Vilaseca. Gràcies. Intervencions en relació a la moció. Comença el grup de Decidim Vilaseca i... Gràcies, alcalde. Bé, després de les mostres o els exemples d'incomprensió entre el que uns escrivim i els altres entenem que s'han fet paleses sense anar més lluny en el plenari d'avui, no voldríem ferir cap sensibilitat, però de la lectura d'aquesta moció, el seu esperit, i entenem una discriminació positiva, en aquest cas per raó d'origen o de naixement d'alguns dels vilasecans i vilasecanes, que entenem que no ajuda precisament a la integració o a la normalització de la convivència perquè tothom se senti vilasecà.
Però nosaltres tots som vilassacans i vilassacanes, i independentment d'aquest background, i tothom suma i tothom mereix el nostre respecte al mateix nivell. Gràcies. Segueix el grup de Vila-seca en Comú. Gràcies. Si bé nosaltres som conscients que la proposta està feta amb els millors propòsits, entenem que no és una proposta inclusiva i ens pot marcar una distinció innecessària entre els vilassecans i les vilassecanes de tota la vida i els que diuen que forasters, que encara s'hi sent. Per això, i tot i la bona voluntat, per al·lusió, pensem que aquesta proposta pot caure en el risc de no contribuir a la integració social, a la inclusió. De fet, des de la nostra formació nosaltres considerem que no s'està fent bé la feina en aquest aspecte, que un dels principals eixos d'acció de govern hauria de ser treballar per aconseguir que la Vila-seca multicultural d'avui esdevingui una Vila-seca intercultural, integradora, que faci de la diversitat un valor positiu i enriquidor. Pensem que el resultat de diferenciar els de Vila-seca de tota la vida dels nouvinguts és una societat poc integrada culturalment i amb una vida social possiblement escassa. Vilassecans som tots i totes i no creiem que s'hagi de seguir amb l'error de voler seguir fent diferències i no cal monòlits per això. Gràcies. Gràcies. Té la paraula el grup de Ciutadans, senyor Ramírez. Gracias, señor alcalde. A ver, una muestra de integración es que yo, por ejemplo, puedo exponer esta moción en castellano, ¿no? En Ciudadanos no creemos en la diferenciación, o sea, creemos en la igualdad y en la integración, es parte de nuestro ADN, ¿no? También, por ejemplo, en la moción faltaría hablar no solo de regiones, países, nacionalidades, aquí hay gente muy diversa, ¿no? La regidora Elizabeth ha tocado un tema que nosotros también teníamos apuntado, ¿no? En Vila-seca es evidente que no podemos negar que siempre, cuando ha llegado aquí, se ha hablado de la gent del poble, la gent que som del poble, els forasters i els castellans. Pero esto son cosas del pasado y me consta que cada vez esto ha ido a menos. Puede haber todavía personas de una mentalidad o con una edad que lo puedan hacer de una manera, creo que jamás discriminatoria, es una manera de hablar. Y en otras poblaciones de otras comunidades también, cuando alguien viene de fuera lo etiquetan con un mote, ¿no? Entonces, bueno, creo que es una cultura de este país y la cultura es diversa en todos los sitios y es bonita. Por lo tanto, creo que eso poco a poco ha ido desapareciendo y a día de hoy Vila-seca es un pueblo para integrarse con una gran facilidad, ¿no? Yo creo que una sociedad moderna siempre tiene que mirar al futuro, no tiene que mirar al pasado. Y esto es un ejemplo quizá de marcarnos y mirar hacia atrás. Marcar a un colectivo no nos parece justo. Yo creo que el éxito de Vila-seca es de todos los que componemos este municipio, ¿no? Y el mejor reconocimiento pasa por no diferenciarnos unos de otros con un símbolo o un monolito. Porque, yo me pregunto, los que son nacidos en Vila-seca tienen a su propio pueblo como reconocimiento, no tienen un sitio o un monolito para identificarse, ¿no? Por lo tanto, yo creo que si todos nos hemos integrado, todos tenemos que disfrutar de Vila-seca como nuestro punto de encuentro y de reconocimiento, y no es necesario marcarnos con un monolito. Nosotros, por acabar, en nuestro programa electoral llevábamos, y está escrito, el marcar una fecha, un fin de semana en el calendario, para hacer una fiesta de las comunidades autónomas, que se pudiese hacer una especie de fiesta donde pudiesen venir todas las comunidades, montar sus paradas, sus productos y disfrutar un fin de semana, marcar en el calendario. Y estamos trabajando en ello, plantearemos en comisión y si hace falta pues luego llevarlo a una moción, pero creo que sería muy integrador, por ejemplo, hacer algo de un reconocimiento de ese tipo, ¿no? Quien dice comunidades, dice países. Por lo tanto, creemos que no es necesario. Gracias. Deixi intervenir a mi en nom del nostre grup, si no li importa. No, bueno, és que no cal que me l'aixequi jo mateix, no pot ser. No, ja ho he entès. Precisament jo li volia dir, senyor Basterretxea, que amb bastanta coincidència amb les paraules que s'han dit, que estic convençut del tot de la seva bona intenció i no tinc cap dubte de la seva bona voluntat. Tanmateix, deixi'm que li digui també amb franquesa, no en compartim d'aquesta moció ni el contingut, ni l'oportunitat, ni fins i tot la seva parcialitat. I ni és necessària. I vaja, em remeto a paraules que s'han dit també que hi coincideixo. Per què no? Miri, per moltes raons, deixi'm que n'hi doni unes quantes.
Vila-seca, sense tirar molt endarrere en la història, arribant només al segle XII, d'aleshores cap aquí que sumem generacions de ciutadans i ciutadanes. Des d'aleshores fins ara, fa uns quants anys. I per cert són de molts orígens. Si per poc hi aprofundíssim, ens ho miréssim, ens sorprendríem de les moltes procedències que secularment han anat ocupant aquesta ciutat que avui nosaltres tenim el goig de presidir des de la nostra posició. Les més recents que tenim a la memòria, les dels anys finals dels 40, anys 50 i 60 del segle passat, també els anys 90 d'aquest mateix segle i els començaments del segle XXI i aquest any, i segurament l'any vinent, seguirà arribant gent a Vila-seca. Sempre sumem persones, famílies i generacions. És una llei de vida, és així. Les societats que van endavant els hi passen aquestes coses i que poden ser provinents del nostre entorn més proper, de municipis veïns, ho poden ser del conjunt de Catalunya, ho poden ser de l'estat espanyol, ho poden ser de la Unió Europea i són també del món sencer. Avui a Vila-seca hi conviuen més de 80 orígens nacionals diferents que s'han anat sumant a la nostra civilitat i conformen la nostra comunitat social amb normalitat. I són ells i elles al nostre municipi. Ara, en to retòric, no cal que m'ho contesti, com vol que reconeguem els uns o els altres? Tots hem arribat algun dia. Si tots hem triat de quedar-nos, no cal que ens agraïm res, ni cal que ens posem cap reconeixement. Tots som junts, som un de sol, som una comunitat. Som ciutadans de Vila-seca. Com vol que reconeguem, doncs, els uns o els altres? Si no podem entendre la Vila-seca d'avui sense aquella generositat infinita d'aquells que han vingut, en qualsevol temps, en qualsevol moment, tampoc podríem entendre-la sense la capacitat integradora i d'acolliment d'aquells que ja hi eren. Vila-seca, com li deia, som tots i totes. Els que hi eren abans, els que hi som ara, i fins i tot és ja Vila-seca també aquells que hi seran, vinguin d'on vinguin. Miri, li faig una cita bonica, abans vostè deia les frases fetes, aquesta no és meva. Georges Moustaki, li vaig salvar un autor francès que m'agrada molt, mort fa 3 anys, era d'origen greco-egipci. Havia nascut a Alexandria i era un excel·lent coneixedor de Catalunya. En una entrevista que li van fer en castellà, va dir el següent: el hombre se realiza cuando convierte su identidad en una elección y deja de aceptarla como un destino. Frase potent. Afortunadament, des de fa segles a Vila-seca, veïns, entitats i els gestors institucionals de cada moment han entès la construcció de la convivència i l'aportació al progrés col·lectiu com una elecció, com una opció. Per això no ens ha calgut mai cap reconeixement institucional, ni cap placa, ni cap monòlit per a ser propietaris d'un tresor que hem contribuït per igual a crear una sòlida convivència que ho és en progrés i en llibertat. Per al·lusions, Té la paraula, naturalment. En primer de tot, ens sorprèn com no s'ha fet aquest reconeixement abans per part del consistori. Aquesta és la primera apreciació. La segona, aquesta és una moció en positiu, no té res de negatiu. I, de fet, vostè me donarà la raó que el dia 28 de febrer ens veiem a un monolit al Camp de Mar de Tarragona fent un homenatge al Dia d'Andalusia. I vostè porta un ram de flors i nosaltres com a grup i allí ens veiem. Per tant, aquí de lo que es tracta és de sumar tots. Aquí no considerem estranger a ningú, se tracta de sumar tots. I és perquè amb aquest monolit, el dia d'Andalusia el 28 de febrer, el dia d'Aragó el 23 d'abril, el dia d'Extremadura el 8 de setembre, el dia de Castella-La Manxa el 31 de maig, el dia de la Berriguna de la Pàtria Basca el diumenge de Resurrecció, el dia de la Marxa Verde marroquí, el dia de la Independència Dominicana el 27 de febrer, estigui un puesto on la gent, sense renunciar als orígens, pugui anar a expressar el seu sentiment. Vostès demanen un dia de les autonomies, que l'autonomia té el seu dia. Aquí no podem fer un dia per tots el conjunt d'autonomies. Per tant, aquest és una moció en positiu que va en aquest sentit i la veritat que no entenc com se pot votar en contra. A més, li diré que el nostre
partit i el nostre grup, sobretot el nostre grup, miri, si som inclusius de tothom, que les nostres llistes, entre els 2 primers, tenim a la Saineb, que és marroquí i perteneix també al Partit Socialista marroquí i és molt activa amb tot aquell col·lectiu. Per tant, és una moció de tothom. Si vol que afegim regions i països, afegim països, però no entenc com s'ha pogut votar en contra. Gràcies. Gràcies a tots. Endavant. No, és simplement perquè potser no ens hem explicat o no estem dient que fem un dia de cada comunitat. El que estem proposant, que ho proposarem més endavant, és que un dia sempre el mateix, un cap de setmana, doncs fer una festa que totes les comunitats autònomes o entitats d'aquestes comunitats puguin vindre i tindre un estat o tindre un espai on tots el mateix dia. Vull dir, segurament aquell cap de setmana potser no coincideix amb cap festiu de cap comunitat, però és trobar un dia de trobada de totes les comunitats o països que puguem fer una fira on ens podem trobar. Simplement això. Gràcies. Sometem a votació la moció que s'acaba de debatre. Vots a favor d'aquesta moció? 2 vots a favor del grup del PSC. Abstencions? Vots en contra? 19 vots en contra. Moció següent, que amb el número 43C ha presentat el mateix grup del que estem debatent ara les seves mocions, el grup del PSC. Tienen la palabra para defensarla. Gracias. En nuestro municipio contamos con muchos deportistas de primer nivel en varias disciplinas, pero si bien estaremos todos de acuerdo que hay una deportista local que con su esfuerzo tesón ha conseguido el reconocimiento de toda la ciudadanía vilaseca y también internacional. Se trata de la señorita Elena Casas y Roger, perteneciente al Club Ciclista Vilaseca desde su infancia. Ya desde pequeña destacó en las filas de este club y por su constancia y trabajo la ha llevado a lo más alto de la élite ciclista mundial. Y ello ha conllevado que en los últimos días ha ganado el pase a los Juegos Olímpicos de Río del 2016 junto con su compañera Tania Calvo. Además, si a todo esto, por tanto, será la primera vilasecana en participar en unos Juegos Olímpicos en la historia de nuestra localidad. Si a esto le añadimos que el 15 de octubre del 2011 el Comité Internacional de los Juegos del Mediterráneo escogió Tarragona como sede de los Juegos, que se van a disputar el 30 de junio al 9 de julio del 2017, y siendo que nuestra ciudad, Vilaseca, será subsede acogiendo las pruebas de lucha libre y ciclismo, estos Juegos serán un evento muy deportivo, muy importante para nuestra ciudad. Por tanto, por todo lo anterior, sometemos al acuerdo, propone al Pleno el siguiente acuerdo. Primero, hacer un reconocimiento público y abierto a toda la ciudadanía, donde el pueblo de Vilaseca pueda expresar su felicitación y su apoyo de cara a los próximos Juegos Olímpicos a Elena Casas. Y segundo, poner el nombre de Elena Casas en alguno de los equipamientos deportivos de nuestra localidad, como por ejemplo el polideportivo municipal o preferentemente el estadio municipal, porque allí es donde está el velódromo y es donde inició ella su carrera desde niña. Gràcies. Gràcies. Intervencions en relació a aquesta moció? Endavant, Decidim Vilaseca, comença. Gràcies. Bé, completament a favor. Vull dir, si algú mereix aquest reconeixement és l'Helena, pel mèrit de tot el que ha aconseguit a nivell esportiu. I volíem aprofitar per denunciar el greuge comparatiu que pateix l'esport femení respecte al seu equivalent masculí en qualsevol disciplina esportiva. I com aquest biaix es fa especialment palès en esports que no són de masses, com és el ciclisme en pista, on la dificultat per aconseguir sponsors, patrocinis i suports a tots els nivells és màxima. I en aquest entorn gens favorable ha estat on l'Helena ha aconseguit desenvolupar-se professionalment, esdevenint l'esportista vilasecana més enllà del gènere, que ha assolit majors fites en la seva disciplina esportiva, no en tenien cap d'olímpic. La primera a nivell de país en ciclisme en pista a assolir aquestes fites i a nivell estatal, juntament amb la Tania Calvo, les primeres en participar en els Jocs Olímpics en la seva disciplina. Vam tindre els anteriors Jocs Olímpics, però va ser en ruta.
Aquest és el mèrit de l'Helena i la fa mereixedora de tots els reconeixements que es puguin fer. Podríem entrar en l'intent que almenys veiem d'instrumentalitzar una mica la seva imatge o la falca dels Jocs del Mediterrani que ens posa aquí a la moció, però llavors això seria distreure l'atenció del que realment és rellevant d'aquesta moció, que és els èxits assolits per l'Helena, i per tant nosaltres no afegirem res més. Gràcies. Següent intervenció, Vila-seca en Comú. Sí, gràcies. Nosaltres estem totalment d'acord amb la desigualtat que hi ha, tal com ha comentat el company de Decidim, en l'esport femení respecte al masculí i cal treballar-hi de ple. Bé, nosaltres pensem que és la gent del poble qui ha de decidir què vol fer en aquella plaça, què vol fer, quin nom li vol posar en un carrer, decidir el futur d'un espai municipal, al igual que el nom de l'estadi municipal o pavelló. L'Helena Casas, tal com heu comentat, va haver de marxar de Vila-seca per poder dur a terme la seva professió. Nosaltres admirem de forma molt grata la seva tasca. L'Helena Casas és una esportista jove i té molts èxits per endavant i així li desitgem. Però això no ens dona dret a que nosaltres decidim com a regidors o regidores com s'ha de dir l'estadi municipal, com s'ha de dir un equipament municipal. Ans al contrari, són els veïns i les veïnes que ho han de decidir. Fem propostes. Nosaltres simplement el que hem de fer és donar-los les eines perquè sigui la gent del poble qui vulgui decidir en què s'inverteix i quin nom li vol posar als seus equipaments. És a dir, nosaltres hem de procurar la participació com a motor de canvi. Participació ciutadana en tot, en tots els aspectes. I per cert, molt lleig el gest que vau tenir com a equip de govern quan vau rebre l'Helena Casas al seu despatx amb la seva comitiva, amb tota la comitiva, ningunejant-nos a la resta de membres representants de l'Ajuntament. Esperem que aquest fet no es torni a repetir. Gràcies. Grup de Ciutadans, quan vulgui. Gràcies. A veure, el nostre total recolzament i admiració per la senyora Helena Casas, això per endavant, no? És un orgull pel nostre municipi, un esportista d'èlit i li desitgem el millor. Nosaltres estem al 99% de la moció, però per aprovar-la hauríem d'estar al 100%, ens falta un 1%, no? Amb el dia d'ahir vàrem intentar, parlant amb el Partit Socialista, que modifiqués la redacció del punt segon, ja que des del nostre punt de vista pensem que encara no és el moment. Això ha de ser més una declaració institucional que una moció, no? Consensuada, d'una manera més tranquil·la i amb més entitats i col·lectius del municipi. No només hauria de ser una decisió política i per mi realment és trist haver de portar en un debat polític a aquest tema. Llavors nosaltres en aquest cas el que farem és ens abstindrem. Senyor Toquero, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Bé, hi ha certs aspectes que s'han comentat, però m'hi reiteraré perquè crec que el punt té prou transcendència i importància per la figura de la senyora Helena Casas i, lògicament, ens hagués agradat fer-ho d'una manera diferent, més consensuada. Doncs la persona, com dic, de l'Helena Casas mereix tot el nostre respecte i admiració per la seva intachable trajectòria esportiva, així com la seva, com ja coneixen, darrera classificació als Jocs de Rio d'aquest estiu i que crec que concretament, si no me falla la informació, el dia 8 d'agost és quan té previst participar i fer la competició. Jo he tingut també converses, com diu el senyor Ramírez, amb el senyor Basterrechea i també estaríem en la posició d'aprovar aquesta moció si vostès retiressin el punt número 2 de la mateixa i deixar la moció en un sentit de més declaració institucional que inclús la podíem acceptar tal qual estaria redactada traient-li el punt 2. Estem d'acord, com li dic, amb el fons, però no amb les formes que s'ha presentat aquesta moció i el contingut en si, sobretot del tema del punt 2. No és de rebut que, per exemple, vostès, abans de parlar en la família, ja publiquin inclús pels diaris la notícia. Veiem una mica també, li he de dir, oportunisme polític, però tot i així nosaltres estaríem per la labor d'aquesta moció sempre, com me reitero, amb treure el punt 2. Tot i així, si vostès se mantenen amb el punt 2, el nostre vot serà d'abstenció amb aquesta moció.
Vol intervenir, senyor Basterretxea? Sí, sisplau. Doncs se farà tancament Anem a de torn veure. vostè. Sí, gràcies. En primer lloc, aquesta és una altra vegada una moció en positiu. És una moció per sumar. I afortunadament jo tinc la certesa de que aquesta moció o alguna semblant el grup de govern ho portava al cap. El que passa que ens hem adelantat. I no ho dic perquè tinguem més reconeixement o no. Este reconocimiento está por encima de las siglas y de los partidos, por lo menos así piensa mi grupo municipal y así pensamos los socialistas. Afortunadamente Vilaseca ya no es un gobierno monocolor. Los ciudadanos han querido que haya más oposición y por tanto el pleno, que lo integramos todos, es el órgano deliberante donde se votan y se adoptan las grandes decisiones estratégicas que constituyen el marco de la gestión municipal. Porque como miembros de la oposición no tenemos competencias delegadas por el alcalde y es el único sitio donde podemos proponer las cosas para que se voten y tener capacidad de decisión. Por tanto, que haya más consenso. Las comisiones informativas son preceptivas pero no son vinculantes y son órganos sin atribuciones resolutorias. Por tanto, el momento de votar y donde se tienen que presentar las mociones es aquí. Yo lamento que ustedes no voten a favor esta moción, que se abstengan, porque, vuelvo a repetir, es una moción en positivo, como ha sido la otra, y afortunadamente la oposición podemos proponer cosas en el pleno para que se voten. Gràcies. Respecte d'aquesta moció, vots a favor? Un vot a favor. Del PP, 2 vots a favor. De Decidim Vilaseca, 2 vots a favor. Del PSC, abstencions? Són 11, 3, 14... Volen repetir votació, sisplau? Sí, d'acord. 16 vots d'abstenció. No hi ha vots en contra, per tant no els pregunto. No hi ha vots en contra. Per tant, queda la moció aprovada amb un vot a favor del PP i 2 vots a favor de Decidim Vilaseca i 2 vots a favor del PSC. Passem ara al punt 4.3d, que és també del mateix grup del qual acabem de debatre la moció anterior, el grup socialista. Té la paraula el seu portaveu. Gràcies, senyor alcalde. Esta és una moció que presentem perquè es retiri l'ordre de copagament confiscatori per a les persones amb discapacitat. La llei 39/2006 de 14 de desembre de promoció de l'autonomia personal i atenció de les persones en situació de dependència va fixar les bases per al desenvolupament a tot el territori espanyol de l'atenció a les persones en situació de dependència. El model de finançament de l'atenció a la dependència és un model mixt en què es combina el finançament públic i el finançament privat i intervenen 3 parts, l'administració central, l'administració autonòmica i el beneficiari. La proporció entre el que paga l'usuari i el que paga l'administració està en funció... Senyor Basterretxea, un segon. El senyor Garcia abandona la sessió, senyor secretari, efectes d'acte. Gràcies, passi-ho bé. Sí. Continuar, disculpi. Gràcies. No, gràcies. Com deia, és el que paga l'usuari, el que paga l'administració, està en funció de la capacitat econòmica del beneficiari anomenat copagament. No obstant això, la llei fa esment a un principi bàsic que diu que ningú quedarà exclòs de rebre la prestació que necessiti per falta de capacitat econòmica. A l'àmbit territorial de Catalunya, la llei 12/2007 d'11 d'octubre de serveis socials va establir que l'accés als serveis socials es regirà pel principi de la universalitat, on els poders públics haurien de garantir a tothom l'accés als serveis socials i llur ús efectiu en condicions d'igualtat, equitat i justícia retributiva. En aquest context, els criteris de valoració
per determinar la capacitat econòmica de la persona beneficiària de les prestacions venien determinades per diversos ordres que fixaven com a criteri exclusiu per determinar la capacitat econòmica i els ingressos derivats de la renda personal de la persona beneficiària, excloent d'aquesta manera els guanys o les pèrdues patrimonials. A l'entrada en vigor de l'ordre 130/2014 de 22 d'abril, els criteris de valoració de la capacitat econòmica de les persones beneficiàries de les prestacions de servei no gratuïtes i la participació de les persones en el seu finançament ha canviat. Ara, a més dels ingressos, es contempla el patrimoni, el seu rendiment i les càrregues familiars, fet que provoca que en la gran majoria dels casos els beneficiaris d'aquest servei paguin més amb increments de copagament fins a un 30 i un 40%. Aquest fet ha provocat una situació molt complicada pel que està passant a les persones que depenen d'aquests serveis. Resulta especialment discriminatori en el cas de persones amb discapacitat que no es tinguin en compte el cost econòmic que suporten en relació a la resta de la ciutadania. Diverses entitats representatives dels col·lectius de les persones amb discapacitat han posat de relleu aquesta dramàtica situació de centenars de persones que, després d'aplicar la nova ordre de copagament, tenen una disponibilitat de diners a la butxaca en molts casos inferior als 100 euros mensuals, fet que atenta a la igualtat d'oportunitats. Recentment, altres governs, com el de la Comunitat Valenciana o les Illes Balears, han portat a terme la revisió de l'ordre del copagament, revisant els seus criteris i establint condicions més justes pel que fa als diners de butxaca del que poden gaudir les persones amb discapacitat un cop han fet el pagament del servei rebut per llei. El passat 30 de març del 2016, el Parlament de Catalunya va aprovar una proposta de resolució a la Comissió d'Afers Socials i Famílies on insta el Govern de la Generalitat a derogar l'ordre de copagament 130/2014, una derogació que no ha executat el Govern de la Generalitat tot i tenir el mandat parlamentari. Per aquest motiu, el grup municipal socialista proposa, primer, instar el Govern de la Generalitat a complir amb el mandat del Parlament i derogar amb caràcter d'urgència l'actual ordre per aprovar una nova que estableixi criteris més justos en base a les ordres anteriors mitjançant la participació en la seva elaboració de les entitats representants dels col·lectius afectats, que determinin la capacitat econòmica de les persones beneficiàries de les prestacions de servei no gratuïtes i de prestacions econòmiques destinades a l'atenció a la situació de dependència que estableix la cartera de serveis socials. Segon, demanar al Govern de l'Estat que compleixi amb el finançament que la Llei 39/2006 de 14 de desembre de promoció de l'autonomia personal i atenció a les persones en situació de dependència estableix pel seu correcte desenvolupament. I tercer, donar trasllat d'aquest acord a la Conselleria d'Afers Socials, Treball i Família de la Generalitat de Catalunya, a DINCAT, Discapacitat Intel·lectual a Catalunya, i a CONCARMI, Comitè Català de Representants de Persones amb Discapacitat. Gràcies. Gràcies. Intervencions. Una, dues intervencions. Comença Vila-seca en Comú. Sí, gràcies. Si bé entenem que estem davant d'una proposta que escapa de l'àmbit municipal i que tindrà segurament poca incidència, com que un dels pilars de la nostra formació és treballar per fomentar la igualtat d'oportunitats, nosaltres la votarem en favor. Gràcies. Grup de Ciutadans, endavant. Gràcies, molt breument. El nostre vot serà favorable, ja que Ciutadans respecta i té molt present la millora progressiva dels serveis de qualitat amb les persones amb discapacitat. Gràcies. El nostre vot serà favorable també. Iniciem votació. Vots a favor d'aquesta moció. 20 vots a favor. Queda doncs aprovada. Passem a la moció següent, que canvia de punt. El punt 4.4 és la moció presentada... Sisplau. El punt 4.4 és la moció presentada pel grup municipal Decidim Vila-seca, acord municipal. La moció té aquesta mateixa numeració perquè és l'única que hi ha i per tant tenen la paraula el seu portaveu. Endavant. Gràcies, alcalde. Per resumir, l'esperit, la motivació d'aquesta moció, que tots vostès han pogut llegir, però per posar en context una mica les persones que no han tingut aquesta oportunitat,
Es tracta de denunciar l'enèsim atac de l'Estat per tal de recentralitzar. Si bé en els últims 20 anys tant el Tribunal Suprem com Constitucional havien dictat sentències favorables a que les comunitats autònomes poguessin gestionar els recursos, els fons que provenen del 0,7% que es destina a programes socials derivats de la recaptació de l'IRPF, hi ha hagut una sentència del mateix Tribunal Suprem en contra del mes passat que ha donat la raó a l'Estat en aquest sentit. La taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya, que agrupa més de 3.000 entitats socials catalanes, evidentment ha rebutjat aquesta sentència i calcula que una 60ena d'entitats socials catalanes quedaran excloses de la recepció d'aquests fons, ja que el Reial Decret promulgat pel Govern limita la distribució dels ajuts a les entitats d'àmbit estatal. Per altra banda, també aquest mateix decret elimina el concepte d'assistència social de les bases de subvenció per esquivar les sentències desfavorables del Constitucional i del Suprem anteriors a les quals ja fèiem referència. Per tot això, doncs, demanem l'adopció dels següents acords al plenari. En primer lloc, rebutjar la sentència del Tribunal Suprem, la 610/2016, de 17 de març passat, desestimant el recurs que va presentar la Generalitat de Catalunya en què reclamava la gestió dels fons procedents del 0,7% de l'IRPF per destinar-los a finalitats socials, així com el nou sistema de gestió dels fons a càrrecs de l'Estat que perjudica entitats d'àmbit local i també autonòmic, i a donar suport a totes les accions que pugui emprendre la Generalitat en defensa de les seves competències. En segon lloc, manifestar el suport d'aquest consistori a les entitats del tercer sector del municipi i de Catalunya i reconèixer la seva tasca diària per contribuir a la garantia dels drets socials. En tercer lloc, denunciar l'actitud recentralitzadora de l'Estat espanyol que perjudica directament entitats socials d'àmbit local i autonòmic i el greuge que suposa el fet que Catalunya hagi portat en els darrers anys el 25% de la recaptació estatal d'aquest 0,7% de l'IRPF destinat a fins socials i només n'hagi rebut anualment el 14% en programes socials al territori català. I en quart lloc i últim, fer arribar aquest acord a tots els grups parlamentaris del Parlament de Catalunya, l'Associació Catalana de Municipis i Comarques, a la Federació de Municipis de Catalunya i a la taula d'entitats del tercer sector social de Catalunya. Gràcies. Gràcies. Intervencions? Dues. Comença el grup socialista. Gràcies, senyor alcalde. El tercer sector social és el conjunt d'entitats privades sense afany de lucre que treballen per la inclusió i la cohesió social, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables de la societat. Per tant, la moció és molt clara i donarem ple suport a la mateixa perquè des del nostre grup el que instem és augmentar les ajudes a les entitats del tercer sector. Gràcies. Té la paraula Vila-seca en Comú. Gràcies. Aquesta moció que ha presentat el company Robert posa de manifest una vegada més la politització del Tribunal Suprem. Tot i que nosaltres ben poca cosa podem fer des de la institució de l'Ajuntament, com a mínim sí que podrem mostrar i manifestar el nostre rebuig i reclamar allò que per llei ens pertoca. Per tant, el nostre vot serà favorable. Gràcies. El nostre vot també serà favorable perquè coincidim plenament amb els objectius i l'esperit d'aquesta moció i els seus continguts. Passo a votació. Vots a favor d'aquesta moció. 18 vots a favor. No, 19 perquè n'ha marxat un. 18 vots a favor. 18. Vostès no han votat, no? Deixin-me que porti el compte, que em sembla que tinc més bona visualització que vostès. S'agraeix la intenció. Qui falta més? 18, 19, 20, 21. Ah, sí. 17 vots a favor. Abstencions? 2 abstencions. 3? Quina és l'altra? Ah, perdoni. Bueno, però com que les faig constar per grups, fem el que dèiem. 2 abstencions del grup de Ciutadans i 1 abstenció del grup del PP.
7, 18, 19, 20, no hi ha vots en contra, per tant, aquesta moció queda aprovada. Finalitzat l'apartat de les mocions dels diferents grups, entrem ara en els altres dos apartats restants. Assumptes urgents, hi ha alguna cosa, senyor secretari? Gràcies. I sisè punt de l'ordre del dia és el torn obert de paraules. Intervencions en aquest capítol. Comença Decidim Vila-seca. Bé, gràcies. Tenim diverses qüestions, diverses preguntes. A la Junta de Govern local del passat 13 d'abril de 2016, revisant l'acte, es donava compte de l'estimació d'una reclamació de l'empresa Comsa Service Facility Management davant del Tribunal Català de Contractes del sector públic pel servei de manteniment i conservació dels edificis municipals, deixant l'empresa guanyadora, o que se li havia assignat la UT Roger STB i Madac S.A., doncs obligant a deixar-la. Ens podrien explicar quin va ser l'incompliment de la UT guanyadora i per què el tribunal, diguéssim, va obligar a canviar d'adjudicatari i com és que la Junta de Govern, diguéssim, no coneixia o no va considerar en el seu moment aquest incompliment i va aprovar l'adjudicació? Una altra cosa és un cop és públic i notori la defunció de la Fira de la Música al carrer. Ens podrien explicar públicament per què, per a coneixement de tothom, quins són els motius que han fet que s'hagi eliminat a la Fira? Un altre tema és el tema de les escultures fetes amb llibres durant la Diada de Sant Jordi, que ha generat molta controvèrsia i molta polèmica entre la gent de Vila-seca, segur que en són coneixedors. Hi havia molts llibres interessants, jo personalment n'hi va haver més d'un que era salvable, que podia tindre una segona vida útil i que alguns van quedar malmesos, vull dir, per l'adhesiu que feien servir els escultors o per l'exposició de les inclemències del temps, i això va generar molta polèmica i ens demanaven si ens podria fer una explicació de tot plegat. Per últim lloc, tinc un parell més encara. Finalment també volem exposar una problemàtica creixent que tenim en dos camins del nostre municipi, que són el camí de Cambrils i el camí Fondo, en els quals s'acumula a dia d'avui un trànsit de persones i vehicles que entenem que està molt per damunt de la seva capacitat i de les condicions en què es troben actualment. Per això volem demanar si és possible engegar un estudi i actuacions urgents per adequar aquests dos camins al seu trànsit real. Vull dir, eixamplant-los el suficient per evitar moltes situacions de risc que es produeixen cada dia. Jo soc usuari dels dos pràcticament a diari i el camí de Cambrils és de titularitat compartida amb Salou, ho sé, en la seva majoria, i per tant potser burocràticament és més dificultós, però el camí Fondo realment, si no lamentem més desgràcies o no lamentem d'importants, és perquè hi ha alguna cosa divina que ho ajuda, perquè el creuament de cotxes, vehicles, persones, bicicletes a diari és constant i important, i creiem que valdria la pena fer alguna intervenció. També voldríem preguntar si es podries explicar quins han estat els motius de la sortida de la UPC, de la taula de qualitat de l'aire, i com queda ara la composició d'aquesta taula i en part la seva credibilitat, perquè entenem que la UPC feia una miqueta el paper de contrapart i ara ha quedat tot molt decantat cap a un interès concret. I finalment hem vist que han tallat les 4 oliveres al voltant de la pista d'hoquei de darrere del pavelló, de la remodelació que es fa del pavelló. I ens demanàvem si no es podien haver transplantat, vull dir, si feien nosa les oliveres per les obres, no es podien haver mogut aquestes oliveres. Gràcies. Socialista, té la paraula. Jo tenia 6 preguntes, però les reduiré pel temps, con lo qual les que no li faci avui li faré al possible. No tinc cap inconvenient que les faci avui. No. Senyor Basterretxer, les pot fer totes 6, eh? Sí, vale, gracias. La primera es que ha habido muchos vecinos del municipio que me han comunicado a ver si se podía estudiar y solicitar que en el parking del CAP, que está infrautilizado, hay un problema de aparcamiento en esa zona para la gente que va al médico o a urgencias, y entonces me comunican si era posible estudiar y solicitar que el parking, la primera hora, fuera gratuita para los vecinos de Vila-seca que vayan al médico o vayan a urgencias. Esta es la primera.
La segunda tiene que ver con la terminal de cruceros, que en su punto número 41 del programa la lleva como, no sé, como si la van a hacer ustedes o el puerto. Realmente es el puerto, ¿no? Pero la pregunta es la siguiente. Vamos a ver. El Consejo de Administración, del cual usted es miembro, del puerto, aprobó que no se prevé ningún acceso a la zona sur del Prat, el Espigó dels Prats, entre Vilaseca y el puerto, y la operativa de la terminal de cruceros se va a realizar por la ciudad de Tarragona. Por tanto, todos los accesos a los cruceros se van a hacer desde Tarragona. Y esto, pues claro, perjudica gravemente a los intereses de nuestros taxistas, que puedan recoger a clientes, impide a los cruceristas que se bajen en la Pineda porque van a ir por Tarragona, impide que los cruceristas puedan comprar en las tiendas o comer en restaurantes o simplemente tomarse un refresco o, por qué no, organizarles un tour por los monumentos de Vilaseca o a la Torre Endolsa, a la Sequía Mayor, etcétera. Por tanto, no entendemos cómo usted, siendo miembro del Consejo de Administración, no defendió los intereses de Vilaseca en su justa medida. Entonces, claro, la pregunta es si tiene previsto hacer algo al respecto. Gracias. Amb dos n'hi ha prou? Gràcies. Segueix el grup de Vilaseca en Comú. Bé, jo en faré 3. A veure, la primera és sobre la cantata. Sabem que la cantata és l'esdeveniment escolar on participen més nens i nenes de Vilaseca durant la Diada de Sant Jordi o bé la Vigília, com aquest any. I aquest any l'han format part nens i nenes d'entre 6 i 12 anys. En el seu moment, a començaments de curs, quan representants de les escoles es van reunir amb representants de l'Ajuntament, es va crear i es va coordinar un full de ruta a seguir que calia respectar en el seu moment. I es va acordar realitzar l'acte a l'estadi municipal i en cas de pluja es canviaria la data. Quan a la comissió informativa li pregunto a la regidora d'Ensenyament, quan faltaven 2 dies per la celebració de l'acte i per la ubicació de la cantata, com es faria el tema pluja, perquè plouria, eren les previsions meteorològiques, doncs ens va respondre que el més probable és que es faria al pavelló municipal. Llavors es va incomplir l'acordat en un primer moment, sense una previsió adequada i tenint en compte que ja fa alguns anys que precisament es va reduir el nombre de participants de la cantata i no hi anaven els nens i nenes de cicle inicial, en bona part la raó era per problemes d'aforament, problemes de seguretat. Finalment, aquest any la cantata s'ha celebrat al pavelló. Doncs hauria d'haver estat l'equip de govern des de les 9 del matí fins a les 12:30 per poder entendre que el pavelló no va ser ni molt menys la millor opció, sinó més aviat al contrari, fins i tot pensem que va poder perillar la seguretat dels participants. Nens i nenes des de les 9:30 aproximadament, que no es podien moure en tot el matí, van tenir molts problemes per anar al lavabo perquè hi havia taponament a les entrades i sortides per accedir-hi, saturació de molta gent. I si almenys a la pista només s'haguessin encabit els nens, però no, es van haver de col·locar seients a la pista pel públic assistent i sense consultar-ho amb els mestres. Està també molt bé difondre per la pàgina d'ensenyament del Facebook, sobretot el que es fa a Vilaseca referent a l'educació, això ho recolzem, però el que no està bé és que equips docents de les escoles hagin d'assabentar pel Facebook abans que pels responsables de l'Ajuntament en matèria d'ensenyament. Que bona part de l'equip de govern arribi mitja hora abans de començar l'acte, facin un discurs que té més a veure amb una campanya electoral que no pas amb la realitat viscuda durant aquell matí, ens preocupa, perquè ens fa pensar que poden tornar a caure en l'arbitrarietat a l'hora de decidir i en què els preocupi més la foto i la nota de premsa que no pas el benestar i l'educació dels nens i nenes del municipi. Nosaltres preguem que durant la valoració que segurament es farà de tots els actes en què l'Ajuntament intervé prenguin nota d'aquestes crítiques i de crítiques que segurament rebran per part de la comunitat educativa.
Nosaltres, a més, volem conèixer, hem vist que a la Junta de Govern local es va aprovar la despesa de 7.000 euros per la cantata que estava prevista per realitzar-se a l'estadi i no sabem si és la mateixa despesa que la que va tenir a l'acte del pavelló. I també volem preguntar on és el decret d'alcaldia o Junta de Govern local que manifesti on es va decidir de canviar el lloc. Ara la següent pregunta fa referència a les pràctiques de vol. A les pràctiques de vol que s'estan fent, que passen pel nostre cel. El grup municipal de Ciutadans me penso que va fer una pregunta ja fa uns mesos relacionada amb els avions que sobrevolen a molt baixa alçada i nosaltres volem preguntar si hi ha algun conveni amb... Perdó, me comenten que la va fer Decidim, ho sento. Es va fer la pregunta aquí al ple i la nostra pregunta és si hi ha algun conveni en l'Ajuntament que nosaltres desconeixem, pensem que no n'hi ha, però preguntem per poder sobrevolar en aquesta zona i demanem informació sobre aquest tema perquè ens falta informació i perquè aquesta informació la necessiten saber també els veïns i veïnes de Vila-seca, ja que és un tema que es tracta pel carrer, que la gent el tracta pel carrer. I llavors demanem les explicacions pertinents al ple. I la tercera pregunta va relacionada amb la moció que vam presentar el passat mes de març referent a les ajudes a les persones dels camps de refugiades. Sabeu que el passat mes de març vam decidir deixar sense efecte la moció que vam presentar i nosaltres vam donar temps a les institucions i a l'alcalde i l'alcalde es va comprometre a preguntar i a comentar directament d'una manera més formal perquè enteníem que és la situació, que aquesta és la situació i la volíem compartir amb aquest criteri i l'alcalde es va comprometre a demanar que s'estudiï la possibilitat de realitzar una subvenció econòmica proporcional a la que ja s'està fent amb altres municipis. Es va comprometre al passat ple a demanar-ho ràpidament, a conèixer la forma de fer-ho, si calia es podia separar del conjunt de les accions i si era necessari es faria una acció singular. Tots els grups vam estar d'acord i la moció, per tant, no va ser sotmesa a votació. Per tot aquest compromís que l'alcalde va adoptar, nosaltres ara li demanem explicacions ja que no ens ha arribat cap notícia des de llavors i esperem que s'estigui treballant al respecte. I res més, gràcies. Gràcies, senyor Sánchez. Grup de Ciutadans, endavant, quan vulguin. Sí, gràcies. A veure, nosaltres volíem fer una reflexió avui. El ple del mes següent farà un any que estem al plenari i ens falten 3, a tots plegats. Jo volia parlar de la falta de comunicació que existeix entre l'equip de govern i la resta d'oposició. Contínuament, nosaltres moltes vegades ens entenem de les notícies pels mitjans de comunicació o quan les coses ja estan fetes. I nosaltres creiem que això no és democràtic. Jo crec que si durant molts anys ho hem fet d'aquesta manera i tenen majoria absoluta, jo entenc que quan arribem al plenari, si tenen una decisió presa, aixecaran la mà i ho faran, o arriben a una comissió i aixecaran la mà i ho guanyaran, considerem que no és la manera correcta de nosaltres tindre les mateixes eines per poder fer oposició. Realment per poder fer oposició a vegades s'ha de tindre informació. Evidentment que quan nosaltres prenem una decisió, si no estem d'acord, no estarem d'acord ni abans ni després que ens doni la informació i això no ens farà canviar la manera de pensar, però sí que ens sentirem una mica més útils a la nostra feina, perquè moltes vegades arribar a comissions o arribar a situacions que quan arribem ens trobem les coses fetes és una situació una mica desagradable. Una segona observació que jo aquests dies també he volgut comentar i li volia preguntar, perquè com no el veiem massa, només que el veiem als plens, aprofito per comentar-li. Com no tenim un ROM que d'alguna manera ens digui com fer les coses, jo li volia suggerir la possibilitat de tindre una comissió de portaveus mensuals. I abans del ple que ens poguéssim reunir tots els portaveus. I aquesta reunió se fa pràcticament amb tots els ajuntaments, o se fa a la Diputació, se fa al Consell Comarcal. El que intentaríem és evitar a vegades prendre les decisions sota pressió de les mocions, perquè moltes vegades estem aquí i haver-ho parlat abans no suposaria prendre decisions que les hem de prendre en temps real i segurament moltes mocions podrien avançar d'una manera diferent si poguéssim tindre aquest consens o aquesta petita reunió.
I evidentment amb les que tots estiguéssim d'acord les podríem fer com una declaració institucional i ens estalviaríem una mica de feina. I per últim, aquesta comissió vull deixar clar i públicament que fos sense retribució, i aquesta comissió que es pogués fer o reunió que no tingués retribució. I parlant de les retribucions, jo avui, ho teníem pensat fer-ho al final, vull dir públicament, a nivell personal, jo no puc decidir pels meus companys en aquest cas, que jo particularment mantindré la retribució que es va fer al Cartipàs. Jo, quan arribi final d'any, el que estava pactat i tenia pensat rebre és el que mantindré. Gràcies. Endavant, però pensin que les intervencions són per grup, ja li dispenso, però... Endavant. Gràcies. Jo només també volia fer manifest que per part meva, a nivell particular, també respectaré el que es va arribar al plenari i, per tant, la meva retribució quedarà exactament com estava. Gràcies. Passo en el mateix ordre que vostès me les han formulat a contestar-los-hi les preguntes fins al punt on la informació disponible que tinc a les meves mans em permet de fer-ho en la major precisió, que és la meva voluntat. En l'adjudicació que es referia al portaveu del grup de Decidim Vila-seca, miri, deixi'm que potser li sorprendrà una mica la contesta, però m'entendrà perfectament, ja ho veurà. Vostè ha demanat a vegades en aquest plenari determinades posicions que defensin interessos locals. No que ho ha fet? Bé, doncs el mateix interès va portar a adoptar una determinada decisió que era interpretativa i la vam interpretar davant del dubte a favor del que semblava just i lògic. Així no ho ha entès el tribunal i no ens toca més remei que complir, ens agradi o no ens agradi. No que m'ha entès? No obstant això, com que tractem temes de persones i d'empreses i que tenen la seva petita, diguem, discrecionalitat o discreció, més ben dit, el convido a que si vol conèixer més detalls, naturalment no li cal esperar al ple. En qualsevol dia pot comparèixer a l'àrea corresponent, demanar l'expedient i llegir-se'l de cap a cap. I fins a on la informació no li sigui, diguem, de la seva comprensió per la raó que sigui, pot preguntar-ho als serveis tècnics que li explicaran. Per tant, amb això li deixo per contestat el tema que vostè em deia. La Fira de Música al Carrer, ja els he dit en altres ocasions, aquesta és una circumstància que l'haurien de preguntar, ara vostès ja en formen part del Patronat de Turisme, on no només podran rebre la contesta, sinó que podran expressar les seves opinions tant com calgui en relació a aquest esdeveniment, que ara per ara s'ha decidit reorientar d'una altra manera i que, per tant, està en una fase que ja se'ls ha explicat reiterades vegades aquí en el plenari, de repensa i, naturalment, de reorientació. Les coses tenen la seva evolució a la vida i no sempre tot ha de ser immutable. Hi ha coses que poden evolucionar, n'hi ha que encara tenen recorregut i n'hi ha que senzillament han desaparegut per obsolescència. No és aquest cas, en el que senzillament hi ha una feina de repensa respecte d'aquesta iniciativa que havia adquirit una determinada orientació i possiblement aquesta no és la més adequada ni els plantejaments de com s'organitza ni el resultat que se n'obté. I aquest debat, si el volem aprofundir més, doncs el marc idoni seria el Patronat de Turisme, on tant el personal tècnic que hi ha com els representants polítics d'aquest plenari hi són tots presents per a poder-hi escoltar les explicacions i emetre les seves opinions. Pel que fa a les escultures en llibre de Sant Jordi, és evident que, deixi'm-li dir amb broma, vostè ha caigut en el parany, tothom i aquests llibres, quin desastre més gran. Miri, aquests llibres estan tots fora de catàleg, fora d'inventari i són restos de sèrie. Ara em fan parlar d'un tema en el que no hi tinc un gran domini, però naturalment aquesta inquietud també va ser la meva i la del regidor. Els llibres, d'on són, d'on procedeixen i quin abast tenen. I naturalment les institucions que els van facilitar aquests llibres o quedaven en un magatzem, com és habitual, i quan se fan les expurgues dels arxius i els magatzems acaben destruint-se, com el propi material imprès de l'administració quan passen determinats anys. Les coses són així per bé que les ignorem. Per tant, és d'aquests llibres que disposem, dels quals no hi havia cap inconvenient en què si alguna persona en volia prendre, no estic fent una invitació a que en ocasions futures, si es fa, els prenguin. Però no era cap desgràcia que algú en prengués algun, perquè en definitiva els llibres són per tothom. Fins i tot hi ha persones que he sentit, i vostè també haurà sentit, que no els importa que no els hi tornin els llibres, perquè és una manera que circulin i vagin de mà en mà. Es pretenia aquest objectiu senzill
i alhora, naturalment, projectar un Sant Jordi que la figura del llibre ocupés la centralitat de la vida municipal. Ho vam fer d'acord amb l'Escola d'Art i Disseny de la Diputació, que s'hi va prestar molt amablement, amb una iniciativa que va significar una notícia important de projecció del nostre municipi en el que ha sigut el Sant Jordi d'enguany. Jo diria un Sant Jordi molt reeixit, començant per la cantata i finalitzant amb tot el que es va dur a terme, inclosa aquesta iniciativa d'aquests 5 punts que, basant-se en el llibre, volien posar aquest element de projecció a Vila-seca en un Sant Jordi que va ser, com dic, molt bo. Els llibres s'han aprofitat la majoria i, naturalment, tornen a estar en els llocs, la majoria, no li dic tots, en els llocs que han d'estar guardats per altres iniciatives futures o per esperar el pas del temps la seva eliminació com a residus. El camí de Cambrils i el camí Fondo. M'ha parlat de problemàtiques en el trànsit i en la mobilitat i, per tant, en aquest mateix sentit ho he notat i donaré indicacions a l'àrea corresponent perquè verifiquin durant uns dies i alternativament en dies diferents, matí, tarda i nit, les patrulles policials, quina és la informació que se'n deriva d'una pràctica d'observació més o menys regular per a veure si hem d'introduir alguna mesura de pacificació o de normalització d'un determinat trànsit que potser, si no és adequat, haurem d'evitar o prohibir. No ha sortit la UPC de la taula de qualitat de l'aire, ha sortit un determinat professor, si no estic equivocat. Per tant, jo respecte de les opinions que un professor el fan ser o no ser en una taula de qualitat de l'aire, no li puc donar cap contesta de la seva determinació. Sortia la notícia. Sí, però no és la UPC que ha adoptat un acord de sortir de la taula de qualitat de l'aire. És un professor que pertany al claustre de l'UPC que ha decidit no anar-hi. Per tant, fixi's, no li puc ser més precís ni més contundent. És a dir, no és la UPC que en formava part i surt com a universitat, sinó que un professor d'aquell claustre que en formava part ha decidit marxar-ne. Per tant, és una explicació estrictament de caràcter personal la que sí ha de donar algú, l'ha de donar aquest professor. El tall de les 4 oliveres. Doncs miri, no hi ha un moviment d'arbre en el municipi que els serveis de jardineria i parcs i jardins municipals no opinin. No li puc dir per què les van treure aquestes i per què no les van trasplantar. Se n'han trasplantat moltíssims d'arbres, oliveres incloses. Si aquestes 4, vull suposar que no devien tenir les condicions, o el port, o el volum per a poder ser salvades, o potser valia més el cost de salvar-les que senzillament tallar-les. Afortunadament en tenim moltes, si vol més precisió en la contesta, jo preguntaré concretament per aquestes 4, i li diré, no tingui cap dubte que li faré arribar aquesta opinió, com en altres ocasions hi ha hagut coses de l'àmbit de jardineria que posteriorment al plenari els hem tractat per arribar fins al fons del per què ha sigut. El grup del PSC em demanava estudiar la possibilitat que el pàrquing del Capcar la primera hora fos gratuïta i a més al·ludia aquesta justificació com un tema que hi ha dificultats d'aparcament. No n'hi ha de dificultats greus d'aparcament, pot haver moments punta, perquè aquella zona ha estat molt analitzada per la policia fins i tot ja abans de la implantació del centre de salut. Naturalment que l'empresa que explota l'aparcament té unes condicions. Haurien d'aprofitar un moment de final de concessió per a fixar-nos de noves o negociar amb ells si volguessin amablement acceptar aquesta proposta. Com vostè pot comprendre, no hi puc estar més d'acord. Si ho accepten i és factible, doncs naturalment aniríem en aquesta direcció. Si hem d'esperar una altra conjuntura que legalment ho faci possible, doncs esperarem aquesta circumstància. En qualsevol cas, el seu prec entenc perfectament quina intenció té i naturalment doncs en prenem nota. La terminal de creuers. Home, aquí vostè és un visionari, deixi'm que li digui. Vostè ja sap hasta per on passaran els cotxes i per on no passaran. No ho he signat jo, això. No ho he signat jo, això. Jo no sé d'on t'ho ha tret, però després, si vol, m'ho ensenya, t'ho he llegit això, perquè la terminal de creuers que ha d'anar al port, en el contradic, precisament, en el dic de Bric, no està ni fet el dic, imagini's vostè. Són propòsits de futur en l'àmbit de la planificació. I, naturalment, el lloc natural, per calat i per condicions, és aquell indret. No en falten poques de coses a determinar. Entre elles, que s'acabi de definir tot el que és les 100 hectàrees de la zona d'activitats logístiques que recauen a casa nostra en terme municipal de Vila-seca, que se'n defineixi la vialitat, que se'n defineixin totes les característiques urbanístiques i que es pugui saber quina serà la manera d'accedir-hi i de no accedir-hi a l'asalt i en conseqüència a l'altre lloc. Però falta tant de camí per fer que ja m'agradaria a mi poder tenir tota aquesta informació que vostè ja dona per certa. Res més lluny del pensament del president del port ni del meu haver tancat qualsevol cosa en aquest aspecte. Sí que és interessant que s'aprofiti el dic de Bric i que s'hi doti d'unes condicions perquè hi puguin atacar els creuers, que és un dèficit que té el port. És un port industrial, és un port comercial, però no és un port turístic.
i en la mesura en què aquest port pugui esdevenir turístic i pugui ser receptor pel calat que té de creuers, serà un pas endavant molt important. Naturalment que travessar pel mig del carbó, fixi's vostè, si els que arriben pels creuers, en els creuers, han de travessar per dins del carbó i les deixalles materials de ferralla que hi ha dins el port no és el millor entorn, el bon entorn és el nostre. Per tant, jo li diria, amb tota la precisió i amb tota la bona voluntat de coincidir amb l'objectiu. Fem primer que arribin els creuers, que naturalment ja passaran per on han de passar. L'equilibri que el Port de Tarragona ha de tenir amb les dues institucions de les quals depèn municipalment és també un equilibri a vegades difícil. M'entén vostè, no? Depèn de determinades posicions, vol dir anar veient també quines són les voluntats que les acompanyen. Nosaltres a Vila-seca hem actuat amb una lleialtat exquisida, fent possible que el port assoleixi objectius i que no vagin en detriment de la nostra població. Proves en tenim en el temps. Cada any l'estabilitat de la platja de la Pineda i les actuacions que s'hi duen a terme i altres col·laboracions que han dut a bon port al llarg d'un munt d'anys de col·laboració. Aquesta serà una d'elles, però encara som lluny d'aquest horitzó de poder dir per on passaran la gent quan baixi dels vaixells. Li asseguro que és molt lluny. Poden haver sortit informacions, poden estar esbiaixades, poden estar mal interpretades, però ni de la meva boca ni del meu bolígraf no ha sortit cap firma en la direcció del que vostè em diu. No n'estic contestant. Ja m'ho ensenyarà, jo li contesto el que vostè m'ha preguntat. Anem a les preguntes que ha fet Vila-seca en Comú en relació, primer que tot, a la cantata. Miri, senyora Sánchez, la primera persona que ha plantejat observacions en relació a la cantata, i li parlo amb tota franquesa, és vostè. Me n'he trobat centenars que aplaudeixen la iniciativa en els seus 11 anys de recorregut i s'han alegrat molt que enguany hi hagués tota la gent de primària. Tota, sense excepció. Aquest era un hàndicap, que no hi poguessin ser tots, i han sigut tots. Naturalment que és un acte excepcional que es fa un dia a l'any. Si l'haguéssim de fer cada dia, naturalment hi posaríem moltes més coses i faríem moltes més coses. Però ni volem fer un dispendi gran, ni volem fer-ho malament, ni volem que es clogui ningú, el que volem és que hi hagi una magnífica cantata amb tota la gent de primària que va des dels 3 anys fins als 11 anys. I això va sortir excel·lent. I fixi's, 1.650 alumnes, crec que eren aproximadament, tots els cursos de primària, 80 professors implicats, que n'estan contents, les direccions informades, bueno, potser vostè no, però n'hi ha... No, d'acord. Jo li dic el que jo sé i li contesto i sobretot no vull polemitzar amb vostè, li estic contestant el que vostè m'ha preguntat. 80 professors implicats, les direccions dels centres informades puntualment per la regidora d'Ensenyament dels moviments que al llarg d'aquell dia, que semblava que havia de ploure, que ara semblava que no havia de ploure, van tenir la informació. Totes les direccions dels centres. La regidora des de les 9 del matí pendent amb l'equip d'ensenyament, la brigada i tota la gent allà, que és la que hi havia de ser. Vostè no hi era, però ella sí que hi era. Per tant, tot això es va fer amb la col·laboració estreta dels pares i mares que van voler ser voluntaris. Gent generosa que diu, jo també donaré un cop de mà, perquè ni tot ho ha de fer un ni tot ho ha de fer l'altre, ho hem de fer junts. 40 músics del conservatori que hi van participar, el coordinador musical, la directora de l'orquestra, i les despeses, senyora Sánchez, no se'n van anar. Són les mateixes, per les gorres, pels plàtans i pels altres accessoris que es van fer servir de record per la mainada. Per tant, faci el favor d'estar en silenci i escoltar el que li contesto, que jo he escoltat en silenci el que vostè m'ha preguntat. No podrà parlar després ja, perquè això no és un debat, això és el torn obert de paraules, ja hem debatut durant el plenari, aprengui-ho ja, que ara ja fa dies. Decret de l'alcaldia per canviar de lloc. Dona, per a canviar d'una institució municipal, per a canviar de l'estadi municipal per raó de pluja al pavelló poliesportiu, no hem de signar un decret per dir vagi d'aquí per anar cap allà. És a dir, està bé que vostè sigui exigent, no li critico pas això, però no cal que fem un decret d'alcaldia per a canviar de l'estadi la direcció de la cantata i anar al pavelló poliesportiu per raó, com vostè mateix ha dit, de que amenaçava pluja. Tema de les pràctiques de vol, canviem de tema. L'he explicat i he actuat en conseqüència que em va demanar el grup de Decidim i s'han notat resultats. Potser no tots, però s'han notat resultats. Vostès aquella intensitat, ningú de nosaltres l'ha notat. El director de l'aeroport em va contestar de manera immediata, vostè m'ha fet un prec, senyor Foraster, perdoni que ho deixi amb vostè, perquè m'ho va demanar vostè fa un parell de mesos, li vaig enviar una carta al director de l'aeroport, la va contestar d'immediat dient que es preocupava del tema i que naturalment recollia la queixa. Els hi vaig explicar en l'altra ocasió, quan aquest pla de vol es segueix tal com està aprovat, es fa una òrbita que no perjudica ni molesta cap veí. Quan aquest pla de vol es fa diferent
per raó d'escurçar-lo i fer més aterratges i més enlairaments, és quan es produeixen aquestes circumstàncies. Per tant, el director de l'aeroport i, naturalment, el seu equip tècnic ne són coneixedors no d'aquesta queixa d'aquesta vegada, de les que els hi hem anat fent al llarg dels anys, perquè això és recurrent, temps a temps. No és constant, però de tant en tant doncs, cal recordar-los que aquesta òrbita el·líptica l'han de complir si no es molesta els veïns, especialment d'unes zones del municipi i, naturalment, entranya inquietud amb la gent. Els hi puc donar còpia de la carta, s'ha fet també una reunió darrerament on han sigut convocat l'àmbit de governació per donar les explicacions, no només a nosaltres, sinó a altres municipis que, com nosaltres, naturalment, també se n'han fet ressò i també han emès les seves queixes o suggeriments. En relació a la moció del campus de refugiats, la contesta que, efectivament, li contesto el com ha anat aquest tema amb precisió, perquè aquesta és una qüestió que, naturalment, com vostè es pot imaginar, em preocupa moltíssim. Vostè em va dir que si hi havia algun altre camí, a més del que va permetre que no tornéssim a aprovar una moció que ja teníem aprovada i mantenir el criteri d'unitat que havia dirigit i presidit els actes d'aquesta corporació. Efectivament, la contesta la tinc aquí, els hi dono, i si no l'he fet arribar més aviat és perquè no hi ha un camí més ràpid que haguéssim pogut avançar dies. Fixi's, diu, pel que fa, és dir, la contesta a la mesa nacional té aquesta següent contesta. Hi ha dos tipus de recursos que es poden mobilitzar a favor dels refugiats, els tangibles o intangibles de caràcter no econòmic i els recursos econòmics. És aquest capítol el que vostè i jo mateix vam acordar de mirar si es podien mobilitzar complementàriament o paral·lelament als altres, dels quals també li donaré informació. Els dos camins són els següents. Directament, el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Aquesta entitat distribueix els fons econòmics entre les organitzacions que treballen al terreny i en els països de trànsit. Fons Català de Cooperació al Desenvolupament. Segon camí, que seria el que aniria en la direcció del que vostè demanava. Directament a Creu Roja, ACEM i CEAR, però a partir de la segona fase del procés d'acollida, que és la que no té finançament econòmic avui encara. La fase inicial d'acollida de 6 mesos ja disposa de finançament estatal i europeu. Per tant, empraríem, per d'aquí ve la raó que li conventi avui, i no li hagi dit abans ni a vostè ni a cap dels membres, perquè esperava avui per a poder-ho fer. Serà d'aquí 6 mesos, quan estigui culminada la primera fase, que aleshores sí podrem obrir altres canals econòmics perquè els actuals ja tenen un canal, que és el que li acabo de dir, el Fons Català de Cooperació al Desenvolupament, i naturalment també disposa de finançament estatal i europeu. La que no en té encara és la fase següent. I altrament, això sí que és casualitat d'avui, doncs avui mateix, aquest matí, he tingut l'oportunitat, perquè així estava fixat en agenda, de signar personalment amb la presidenta del Fons Català de Cooperació al Desenvolupament el conveni al qual vaig al·ludir en sessions anteriors, tant la del ple passat com l'anterior que ja n'havíem parlat, de la primera aportació que ha fet en nom del conjunt del Camp de Tarragona i de les Terres de l'Ebre la Diputació per 100.000 euros que han sigut signats aquest dematí i que formen part ja d'aquest contingent en el que, per cert, la nostra regió, Tarragona, Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, som dels primers en què ja hem atribuït els fons aquests que teníem en pressupost des de finals de l'any passat perquè ajudin en itinere a tot el conjunt de persones que estan en aquesta situació de venir cap als diferents països europeus. Per tant, els 100.000 euros ja caminen, tenim oberta la segona possibilitat, que és quan passin els 6 primers mesos a través d'aquestes 3 entitats, Creu Roja, ACEM i CEAR. Naturalment, si tenen interès en conèixer dades i telèfons i altres coses, doncs estic també a la seva disposició per donar-los-hi a vostè i a tothom, naturalment, no només a vostè. Això ja està. Ciutadans. Falta de comunicació entre govern i oposició. Miri, què vol que li digui? És bidireccional, això. Nosaltres hi podem posar remei. Jo puc revisar els circuits que fem funcionar per a comunicar-nos. Jo quan l'he volgut trobar amb vostè l'he trobat sempre i vostè m'ha contestat a mi. Vull dir, no hi ha hagut cap problema i amb altres regidors també, naturalment. Si del que parles de crear mecanismes habituals, complementaris dels que ja tenim, perquè en tenim una pila. Tenim les comissions informatives, on és un punt de trobada més enllà de l'hora del dia, són ocasions en què ens trobem. Tenim, naturalment, el ple de cada mes, tenim tot el mes entre ple i ple per a poder quedar i parlar. Vostè em diu, en una segona pregunta que em fa, és organitzar-ho, tindre un mes, diguem, mecanitzat, tindre un dia fixe o una convocatòria fixa, que evidentment no comportaria retribució per part de ningú, només faltaria,
perquè això es pogués fer. Doncs miri, deixi'm que en faci una proposta, a veure si és factible, no hi tinc cap inconvenient, cap ni un en absolut. M'han dit dues coses que les han volgut deixar constància en el plenari, tant vostè com la seva companya senyora Pastor, que entenc que no les he de contestar, senzillament respecto el seu bon criteri i la seva decisió de fer el que m'han dit. Però tinc una altra cosa encara per vostè que va quedar pendent del ple passat, que ara li diré. Em refereixo, senyor Ramírez, ja entendrà vostè que en aquell moment no tenia els papers a les mans, però va fer tota una dissertació àmplia, un tant, diguem, expectant de quina era aquella qüestió, en relació al tema d'una determinada campanya del Diari de Tarragona de foment i de projecció dels Jocs Mediterranis Tarragona 2017, els 18anys Jocs Mediterranis Tarragona 2017, que es va dur a terme en un determinat moment i que vostè gairebé deia que havia sigut un tripijoc nostre i de la senyora Moya i meu, que sortíem a la foto i que els altres això no era així. Poc o molt ho recordo d'aquesta manera, no té major importància la precisió de les seves paraules. Senzillament li vull contestar que amb precisió vull sí, perquè tinc tota la documentació, que de les 14 subseus van subscriure aquesta campanya 12, dues localitats no ho van fer. Tinc aquí la carta que vam rebre a tots els ajuntaments que vam subscriure-la i els que no la van subscriure també, però doncs, en el cas nostre vam acceptar-ho com altres 11 ajuntaments més. Tinc aquí, ara li donaré, els punts de distribució del municipi relacionats nominalment on es van distribuir els 3.283 exemplars, li dic exacte, 3.200, deixa'm-li dir bé, 3.243 exemplars del diari que com a tot arreu es van distribuir en diferents punts, el cas de Vila-seca és en aquests, ara quan acabi el plenari li faré mans, i podrà veure també el dossier del conjunt de les 12 ciutats que ho van dur a terme, on podrà veure doncs, l'alcalde de Reus, amb els seus esports que faran a la ciutat, i podrà veure un company de la senyora Sánchez, el senyor Alonso d'Altafulla, i podrà veure l'alcalde de la Pobla de Mafumet, i podrà veure doncs, també l'alcalde del Morell, i podrà veure l'alcalde de Salou, i podrà veure també l'alcalde de Constantí, company del senyor Basterrechea, i podrà veure les diferents autoritats, el senyor Martí Carnisser, alcalde del Vendrell, i ja vaig acabant, l'alcaldessa de Cambrils, i també hi podrà veure el senyor alcalde de la Selva del Camp, i també hi veurà el senyor alcalde de Valls, i per últim el senyor alcalde de Tarragona, que és la ciutat organitzadora. Aquest és el resum perquè a vostè no li quedi ni el més mínim dubte respecte de què... No, deixi'm, per favor. Ni el més mínim dubte de què es va fer bé, i tenim la possibilitat certa i real de donar-li tota la informació perquè vostè pugui tenir la mateixa convicció que tinc jo en aquest moment de que les coses van fer d'aquesta manera. Per tant, senyor Ramírez, li agraeixo la seva intervenció de l'altre dia, perquè si ha servit perquè amb la meva contesta dissipem qualsevol mena de dubte, i ha sigut ben empleat el seu temps i el meu. Però ho va dir vostè amb una, diguem, potència, com si gairebé que haguessin fet una cosa estranya o un joc de mans. Per tant, com que no hi ha cap joc de mans, com que és claríssim, jo ara quan m'aixequi, acabat el ple, li passaré aquesta informació perquè vegi els llocs on es va distribuir la carta i, naturalment, tots els dossiers complerts que aquell dia vostè no li tenia. I és que no li hauria de donar intervenció, però si vol fer-me algun comentari, com que... No, doncs esclar, doncs llavors no. Doncs llavors deixem-ho aquí. No, és que no n'hi ha... Això funciona d'una altra manera que jo els hi vinc explicant. Els debats són en els punts de l'ordinari. Hi ha les mocions per expressar-se als grups. Hi ha un torn de control, que és preguntes que vostès fan, contestes que jo dono, que poden agradar més o menys, però que procuro complir amb una precisió extraordinària. Fixi's, li he contestat tot el dels refugiats amb pèls i senyals perquè me n'he ocupat profundament. Hem buscat la informació que volia el senyor Ramírez, però ara m'ha de disculpar, m'haurà de dir en privat, però ja no hi ha més intervencions, senyor Ramírez. No. No, és que no són 10 segons perquè la senyora Sánchez també els voldrà i llavors vostè em posa en un compromís i en un problema. Deixem-ho estar. Deixem-ho estar. Parlem ara vostè i jo. Els hi agraeixo a tots la comprensió. Bona nit, s'aixeca el ple.